modificació obligada del reglament, perquè l'ordenança de tarifes està dient que la tarifa de fuites anirà pel segon tram, no pel segon tram, i el reglament deia que havia d'anar pel primer tram. O sigui, el canvi no és que s'introdueixi la tarifa de fuites, el que es fa és que possibiliti que l'ordenança marqui quina serà la tarifa de fuites. El reglament deia que havia de ser el primer tram, per tant, si la tarifa d'enguany diu que ha de ser el segon, contradia el reglament i s'havia de modificar el reglament i per això es modifica. Això significa que la tarifa de fuites és més elevada del que hauria estat si no s'hagués fet això. Nosaltres estem d'acord en que sigui més elevada perquè, òbviament, a la ciutadania els hi has de dir que vigilin les fuites que hi ha a casa, sobretot en temps de sequera. Per tant, entenem que l'ordenança ja està bé que marqui un segon tram, perquè això també incentivarà que la gent vigili més amb el consum, en aquest cas amb el consum involuntari d'una fuita, però ho deixa en mans del govern de cada any el marcar si pot anar al primer tram, la fuita és el segon, el tercer o el quart. No està bé ni malament, però el que sí s'ha de tenir en compte que cada any quan s'analitzi l'ordenança de tarifes es tingui en compte de que es parteix d'una premissa inicial que la fuita es pagava amb el preu més baix que hi havia. Això no desvalora el que comenta la Mercè sobre el nostre del vot i votarem que sí al conjunt de dels dos punts. Moltes gràcies. Sí, efectivament vaig criticar la gestió de l'anterior equip de govern en temes de la gestió de l'aigua perquè des del meu punt de vista mai s'havia de ficar en perill un servei públic com és el de l'aigua. Justament perquè, repeteixo, si hi ha dos exercicis en el qual l'empresa d'aigua està en pèrdua, s'ha de replantejar la pròpia empresa perquè s'ha de tancar. No vull en Cervera, no voldríem en Cervera, jo crec que molts de nosaltres, i voldria creure que vostès en el seu moment, que el subministrament d'aigua deixi de ser públic per Cervera. Jo crec que això hauria de ser la màxima. I quan ha parlat del regidor, gràcies al regidor que tenim avui en dia al nostre grup de govern, per sort i gràcies a la seva gestió tenim el preu de l'aigua més barat dins del Consell Comarcal. Comencen a canviar les coses quan hi ha persones diferents de volta cap davant. I això és la qüestió que és el que és més primordial. Defensar el públic i millorar per la ciutadania. Jo crec que aquesta és la conclusió que al final, després de tot això, és el que s'extreu. Moltes gràcies. Passem ara llavors al grup del CIF. Se sent? Vale. O voleu esperar que se senti? Sí? Bé. Avui porten a aprovar l'ordenança reguladora de l'aigua amb un increment del cost de l'aigua per a tota la ciutadania de gairebé un 15%. Però el pitjor del cas és que el preu de l'aigua ha baixat un 30%. D'1,47 € al metre cúbic que es pagava el 2023, aquest any l'estan pagant a 1,02 € per metre cúbic del 2024. És a dir, que en comptes de baixar un 30% el rebut de l'aigua, vostès la pugen un 15% més. Amb la qual cosa la ciutadania acaba pagant un 45% més cara a l'aigua. Cosa que, per cert, el primer tinent d'alcalde ho sap perquè és el president de l'empresa d'aigües, de la Garra. I això ho porten a aprovar el mateix dia que presenten uns pressupostos amb un increment de 2 milions d'euros. Per nosaltres aquest és un exemple clar de mala gestió. Doncs si gastessin una miqueta menys d'aquests 2 milions d'euros, potser no faria falta pujar els impostos a tota la ciutadania. Per aquest motiu i perquè estem en contra de pujar impostos en aquests moments tan inflacionistes, en el que a moltes famílies els costa arribar a final de mes, hi votarem en contra. I pel que fa al punt 2 de la modificació del reglament del servei, ens porten a modificar un reglament que en la comissió informativa ningú de govern sabia ben bé què modificava. Doncs
vam preguntar quin era el text que es modificava per poder-lo comparar amb el redactat actual, el nou, i ningú va ser capaç de dir-nos quin era. De fet, es van limitar a dir-nos que estava en un document de l'expedient i que el miréssim nosaltres si el trobàvem. Bé, avui el senyor Santacana ens ha il·lustrat i ja sabem que ja sabem que en aquest cas també va en contra de la ciutadania, això sí, en àrees del bé comú. En aquest cas, en el punt 2, nosaltres ens abstindrem. He de dir que m'acabo de quedar sorprès de que s'hagi afegit el populisme i la demagògia en els seus discursos. O sigui, plantejar de que gastem, o sigui, que la pujada és d'un 15% quan la mitjana és del 13,57% concretament, 13 i no 45 o el que vostè ha dit. I és més, plantejant al mateix temps de que gastem, o sigui, que augmentem el pressupost total de despeses, que allà hi ha des de despeses financeres, amortitzacions de deute, serveis públics de molts tipus, que pugen 2 milions d'euros, plantejar que aquesta pujada de 2 milions d'euros d'un pressupost és conseqüència de pujar impostos, que no estem pujant impostos, jo crec que és vostè, sap perfectament que avui no estem pujant impostos. Estem pujant un, que és el del tarifa de l'aigua. Jo no sé quines són els altres, si me'ls pot dir, li agrairia, perquè a part de la tarifa d'aigües no hi ha cap altre impost que estem pujant. Però si vostè sap alguna cosa que nosaltres no sabem, ens ho pot comunicar. Però això, des del meu punt de vista, és populisme. Fer barrejar les pilotes per aviam de què és el que podem dir als discursos quan no són reals, ho sento molt, però jo crec que hauríem de ser curosos amb el que es diu. Això per començar. I després, la pujada que estem fent aquestos 13,57% de la tarifa d'aigües, concretament ho fem, una, ho repeteixo, perquè l'empresa d'aigües no tingui pèrdues, dos, per poder començar a invertir per fer front a la sequera. Si nosaltres no pugem, si no destinem o que l'empresa d'aigües destini diners amb un fons com el que plantegem de 75.000 euros per destinar a actualitzar la xarxa, a poder solucionar temes de fuites, amb temes dels comptadors elèctrics, etc., d'on ho traurem? Perquè si no ho treuen de l'empresa d'aigua s'haurà de treure del pressupost de la paeria. Perquè les obres s'han de fer igualment. Llavors d'on planteja vostè que ho facin? Planteja que els propis ciutadans ho mantinguin, nosaltres els enviem una carta i que ho facin ells mateixos? O ho fem des d'una posició més pública, col·lectivament, en el qual ho paguem entre tots perquè d'aquesta manera ho diversifiquem? La pròpia pressió en cada una de les famílies. Nosaltres apostem per el públic, no sé vostè el que està... O sigui, m'he sorprès de la seva explicació, que podria, o sigui, la puc entendre, depèn del que dir, però no sé, m'he quedat sorprès d'aquests números que acaba de dir, a més utilitzant-los d'una manera que no són correctes des d'un punt de vista. M'ho explicaré. Bueno, lo de demagògia, no sé d'on ho treu, perquè no és demagògia. Vostès apugen un 13,57, jo he dit gairebé un 15%. Em sembla que ha quedat poc clar. 13,57 és gairebé un 15%. És un 1,43 menys que un 15%. Per tant, s'ha tant ser més a 15% que el 10%. Això és d'entrada. O sigui, són dades exactes. Llavors, acabo de deduir que vostès no deuen parlar, perquè el senyor Auger sap que ha baixat un 30% el preu de l'aigua. És veritat, no, senyor Auger? Acabo, un moment. Llavors diu impostos, sí. A veure, el govern format pel Partit Socialista i Junts per Catalunya, aquí a la paeria han pujat l'aigua i en el Consell Comarcal han pujat les basures. Sap vostè que estem a la paeria? Sí. Llavors, jo no digui que estem pujant impostos, no, ara, perdoni, perquè no ho estem pujant. Quan acabi, intervenc. Dic, jo sí que estic a la paeria. Vostè suposo que també, perquè quan ho pregunte igual he de pensar que no ho sap, però bueno, deixem-ho estar aquí. I pel que fa a les inversions, tots els anys l'empresa d'aigües hi ha un fons de reposició per fer això. Però si l'any passat no es va fer, a la resta d'anys s'ha fet. És a dir, que no estan fent res que no s'hagués fet abans. Per tant, aquesta pujada nosaltres la considerem innecessària i que, a més, càrregui més a totes les famílies, perquè ja tenen prou gastos en els moments inflacionistes que estem vivint. Però anem a veure. Gràcies al Ramon, la pujada és menor. Perquè gràcies a que el preu de l'aigua baixi, la pujada és menor.
ja ho podrà explicar el Ramon i perdó que talli, però és que el tema del fons de reposició, si tenim que l'any passat sense pujar tenim pèrdues i a sobre no s'ha pogut fer inversions perquè aquest fons ha desaparegut, jo no sé d'on es pensa que ho notificarà, però abans de que em pugui contestar li dono la paraula al tinent alcalde, el Ramon Ugé. És a dir, les pèrdues són de 16.000 euros. Quin percentatge sobre el pressupost és? Quin pressupost anual té l'empresa d'aigües? Se'n deu anar als 700.000 o més, si no recordo malament, bastant més. Per tant, 16.000 euros és deu ser un 2%. I en canvi estan proposant una pujada del 13,57%. Un 1%. Un 1%. A partir d'aquí, no ho sé, si vostè ha estudiat ciències polítiques només diuen estudiar la part de lletres, perquè la de números no la dominen. Ramon. Sí, en tots els serveis públics i intentant i aconseguint des de que continuen sent públics, doncs una de les coses que s'ha de fer, i a més ho tenim per normatives europees, és internalitzar els costos. I per tant, doncs, que a la mesura que sigui possible, perquè al final hi ha costos com, per exemple, de gestió, al final doncs, el propi secretari d'intervenció d'alguna manera també intervenen i aquestes coses no s'apliquen, perquè són generals de la paella o del Consell Comarcal. Però sí que tot el que sigui costos directes de, en aquestes dues taxes, tant la de l'aigua, que en aquest cas és de l'ordenança municipal, com la balança dels residus amb el tema del Consell Comarcal, per llei europea i també per consciència, doncs també per consciència doncs hem d'intentar mediambiental, hem d'intentar aconseguir que s'internalitzin els costos. Això, una tarifa que amb 14 anys no s'ha pujat, amb 13 anys del 2011, i l'informe de costos és del 2010, i es va aprovar per la paella el 2011, i a més amb 13 anys ha pujat molt els costos. Per tant, és normal que aquesta pujada del 13% entre dins de la lògica més que normal. Aquí, bàsicament, hi ha dos grans costos a l'empresa d'aigües, una que sigui la compra de l'aigua de gestió de les de la Segarra, i l'altra que sigui tota la resta. Tota la resta hi ha des de l'energia elèctrica que serveix per subministrar l'aigua i especialment doncs, per pujar aigua dels pous de les geluges, la potable i la no potable per un ús industrial de l'Ondaga. Aquest va molt lligat a l'energia elèctrica. L'energia elèctrica, com sabem, doncs fa un any i mig ja tingui una gran pujada i ara ha anat recuant el seu preu. Però en aquests moments doncs, tot està per sobre del que estava fa dos anys. Després l'altre gran input és l'altra gran despesa són els sous i salaris i tot el que sigui doncs, desplaçaments, evidentment, doncs, una empresa que treballa 24 hores, doncs és així. En aquest cas, és evidentment que des del 2010-11 fins ara els costos salarials han pujat molt més d'aquest 14%. Això fa que en aquests moments estem així. L'any passat el que es va fer és, vist que es va aprovar aquesta pujada d'aproximadament un 8-9%, que després no es va aplicar perquè no hi havia ordenança, i això ha provocat doncs, que ha hagut aquesta petita pèrdua, però també una contenció molt gran de despeses, que això, i que al final és dolent pel servei, perquè aquí tindrem aquests 75.000 euros de fons de reposició, i en aquest cas doncs, el tema de digitalització dels comptadors és molt important, però també per tota la resta, pel dia a dia. Aquí també, dins les despeses que tenim, doncs, hi ha les despeses de manteniment normals i corrents, però aquest any, doncs, a més, agreujades doncs, amb el problemàtica que hem tingut amb el dipòsit del Miaies, que intentem reconciliar les solucions que podem, però fins ara doncs, ho hem de minsar des de les empreses d'aigües. I tot això fa que aquest 13%, després de... el 13,57%, després de 11 anys de no revisar la tarifa, és més que assumir, més que no. Lo de l'aigua 50, el que fa el Consell Comarcal, doncs, hi ha una tarifa ben bé, doncs, una tarifa, és un sistema tarifari amb el qual és un repartiment de costos, i el que fa a finals d'any és fer una previsió. La previsió
dels costs de la cost de l'aigua del 2023 es va fer a finals del 22 quan la energia era més alta i per tant va sortir molt alta i ja doncs, ha sortit a un preu doncs, molt més raonable. I doncs, per això surt aquesta diferència. Per sort, perquè és, aquest preu de 1,47 no ha sortit durant tot l'any, va sortir el primer trimestre, però el segon, tercer i quart trimestre han sigut menys, però l'energia ha sigut, si no que és de 16.000 euros de preu, han sigut molt menys, han sigut no ho sé quant, però molt més. Suposa que aquest 13% segur que hi ha sigut. Segur que haguéssim sigut aquest 13%, segur i més i més. Bueno, bàsicament això és. Sí, només per acabar, només comentar dues coses, que l'empresa d'aigües des del 2010 fins ara sempre han tingut beneficis. Si contem que són 50.000 euros l'any, perquè hauran algun any que hauran sigut 90.000, algun altre hauran sigut 20.000, a 10 anys són 500 milions d'euros de benefici. Per 4 anys més ens anem a 750 milions d'euros de benefici. Només vull dir que una empresa semipública no està destinada a tindre beneficis sinó a donar un servei a la ciutadania. Pues amb això ja estem totalment d'acord, perquè els beneficis es reinvertien al propi sistema. O sigui, no sé, ho planteja com si algú s'estigués enriquint molt. Hi ha una part privada que sí que s'enriquirà, però la part pública mai s'enriquirà perquè no és el seu objectiu. El seu objectiu és que si té beneficis l'empresa pública, segons les estimacions de pressupostàries que ha tingut, en reinvertiran a la pròpia ciutadania dins la pròpia xarxa d'aigües per millorar-la. I per nosaltres és molt important que aquest servei sigui públic i continuï sent així. No podem ficar en risc aquest punt. Per mi és primordialíssim. I segon, que la regidora que va estar també dins representant a l'oposició dins del Consell Administratiu va veure com la mateixa empresa va dir que si no hi havia aquesta empujada i no s'aplicava tota aquesta pujada, es perillava una, que no poguessin tindre fons per fer les infraestructures necessàries, i dos, que continuarien pèrdues i ens trenaríem amb el segon exercici consecutiu amb pèrdues amb una empresa pública. I això amb les conseqüències que comportaria. Bé, només, ara sí, ja és l'última, no diré res més. Només dir que quan dic el benefici és ja descomptat el fons de reposició. El fons de reposició és precisament el que ja es destina per millorar la xarxa de l'aigua. Quan és benefici vol dir benefici net. Tu et quedes tant i l'Ajuntament es queda tant. A partir d'aquí l'empresa ho destina el que vol, suposo que lícitament, tot això és lícit. Ningú malinterpreti coses que no són. I després l'Ajuntament aquests diners els gasta amb el que vol, però els gastarà pues, a fer la festa major o estarà a fer sardanes, no sé, però a la xarxa d'aigües no va. Repeteixo, la paeria, o repeteixo, o aclareixo o afegeixo, que la paeria som tots. No s'està lucrant la paeria. La paeria no es lucre. Si hi ha un benefici, es reinverteix a la pròpia ciutadania. O sigui, no és una qüestió de que el benefici de la paeria algú s'estigui lucrant o no lucrant. És així. Dit això, passem a les, si no hi ha cap més comentari o preguntes, passem a votacions, ja primer del punt 1 i després del punt 2. Votacions pel punt 1. Vota a favor? Vots en contra? Doncs queda aprovat per 3 en contra i 10 a favor i 3 en contra. Vots pel punt 2. Vots a favor? Vots en contra? Queda aprovat per a vots d'abstenció. Això és una decisió seva. Queda aprovada per 10 vots a favor i 3 abstencions. Passem ara al punt número 3, que és el pressupostos de la paeria per l'anualitat del 2024. Aquest 2024 portem com a govern uns pressupostos que ascendeixen a 13.257.110 euros, 1,50 cèntims. Això, com bé ja han comentat, és un increment respecte al 2023, quan es va aprovar un pressupost de 11.427.539 euros. Aquí hem de dir, per explicar
d'on provenen aquests pressupostos. Vam partir amb la proposta, com ja vostès en saben, perquè ja és públic, del 27 de desembre, on la part tècnica de la paeria, ens va traslladar la part política al primer esborrany de pressupostos, on aquest primer esborrany que era mantenint pràcticament els mateixos serveis, els mateixos subministraments, les mateixes activitats pràcticament calcades de l'exercici interior amb els preus corrents d'un dèficit pressupostari de 2.400.000 euros. Vam estar treballant perquè aquest dèficit baixés al màxim possible. Vam arribar a un dèficit pressupostari d'un milió d'euros, que és partint d'aquest milió d'euros on vam extendre des del govern la proposta dels 13 regidors del consistori sumar-se a la proposta d'un pacte de ciutat per poder elaborar els pressupostos. Aquesta proposta no va acabar enlloc, vam continuar els treballs com a govern del pressupost fins a dia d'aquest mes d'abril, on ja vam tancar aquest pressupost. Sent transparents, aquest pressupost hem pogut solventar 1.800.000 euros d'aquest dèficit que comentàvem al principi, dels 240, i hem deixat 600.000 euros per solventar cara a l'exercici del 2025, aproximadament. Aquests 600.000 euros que hem deixat de solventar, en el proper ple que tinguem ordinari del primer de maig, portarem una proposta per agafar romanent de la paeria i injectarem el pressupost del 2024. Dit això, els pressupostos d'aquests 13 milions d'euros, us comentaré per damunt les principals variacions que tenim, començant pels ingressos. El tema dels ingressos del capítol 1 queda pràcticament el mateix, no hem pujat cap tipus d'impost de PIB ni cap altre tipus d'impost. Capítol número 2, sí que tenim una previsió de pujar de 200.000 euros, hem estat treballant o estem amb diferents converses amb empreses que volen establir-se a Cervera i on s'ha un pressupost previsiu de la pròpia activitat econòmica, doncs vam considerar fer una pujada a l'impost sobre construccions, a la quantia resultant de l'impost, d'impostos sobre les construccions, instal·lacions i obres. La segona, del capítol número 3, pràcticament també està igual, tot i que té una pujada lleugera, de vora uns 40.000 euros. El capítol número 4 també té una pujada de 376.000 euros, aproximadament rodonits. Del capítol 5 és lleugerament, es queda igual. Del capítol 6 té una pujada de 330.000 euros, que és amb conceptes de venda de parcel·les municipals que tenim previstos concretament del polígon industrial. I del capítol 7 tenim una pujada de 691.290 euros. Això fa un total de que els ingressos en temes de subvencions, que són els capítols 4 i 7, té una pujada d'un milió 1.068.166 euros. O sigui, aquest 1.068.000 euros aprodonits són els que nosaltres preveiem tindre de més en temes d'ingressos a partir del nostre esforç en buscant subvencions i treballant per tindre més subvencions cara a la paeria. Dit això, al final dona els 13.257.000 euros d'ingressos. Pel que fa a les despeses, el capítol 1 té una lleugera disminució. Passem dels 4.300.000 euros arrodonits del 2023 a uns 4.052.000 euros al 2024. Aquí hem de dir que també hem fet una racionalització de la pròpia despesa, on hi ha sous dels quals sabem que ja no aplicaríem el primer semestre de l'any, que els hem restat per a que poder fer quadrar millor aquesta despesa del capítol 1. Del capítol 2, que normalment és el més interessant en temes d'anàlisi, també cara cap a la pròpia ciutadania. Al capítol 2 passem de 3.732.000 euros a 4.337.000 euros. Diré algunes partides pel damunt, que són les que la sintonia ens han fet traslladar, que són també les més interessants. En temes d'arrendaments, aquí dir que els arrendaments d'aquí a la plaça Major estem explorant, perquè en el seu moment havíem dit que amb aquesta racionalització de deute segurament ens trauríem molts arrendaments en temes per a estalviar.
Concretament, com hauran pogut veure, hem mantingut els de Caltella, el que és les oficines d'arrendament de l'oficina de la plaça Major i del propi arxiu, perquè estem valorant la possibilitat de no dependre del propi arrendament, sinó passar l'arrendament a una opció compra, ja que l'espai és necessari per a la pròpia paeria. Després, hauran vist també que ja incorporem una primera partida a la commemoració del títol de ciutat de Cervera, pel temes de treballs previs del mil·lenari de la Carta de Poblament, per començar a treballar la pròpia celebració commemoració del 2026. Ja començarem a treballar aquest 2024, començant, el 25 seran els treballs més, la preparació de tota l'anualitat, i el 26 ja la pròpia celebració. Després, hem incrementat tot el que són les activitats culturals, passem de 28.000 euros a 36.000 euros, on aquí destaquen, hi ha moltes activitats culturals que tenim aquí a veure, però destaquem la que aquest any tenim, o enguany tenim la previsió per celebrar el cinema a la Fesca, i també les sardanes, que també pugem a 5.000 euros la seva contribució per poder tindre una temporada molt més enriquida en tema de celebració de sardanes al municipi com a prioritat, ja que és un dels elements que porta durant tot l'estiu un gran afluència de ciutadans, no només de Cervera, sinó de la seva àrea d'influència, de la Segarra, de la Segarra històrica i molt més enllà. Per nosaltres és molt important poder contribuir en aquest fet tan rellevant. Després també tenim aquí com a rellevant també aquest objectiu que tenim com a govern, treure en valor què hi havia més enllà a Cervera d'abans de 1000 anys o el tema del mil·lenari. Per això a Sant Pere el Gros tenim previst demanar una subvenció, que la tenim demanada, que està a punt de sortir, de 35.000 euros, el tema de les excavacions de Sant Pere el Gros. També volem contribuir al talent de Cervera contribuint amb una pel·lícula que s'està elaborant de Cervera, que hi destinarem 4.500 euros pel tema de, sobretot des del nostre punt de vista, és molt important la internacionalització del nostre municipi. Més enllà, és un escàs molt particular i molt especial, en el qual es vincula Cervera amb Nova York i amb altres estats del món, i això és un punt molt enriquidor que ho fa únic, i tindre aquesta oportunitat creiem que és molt necessària poder-hi contribuir des de la pròpia paeria. Després, activitats de Nadal, com hauran vist, hem creat una partida nova com a activitats de Nadal que la dotem de 29.000 euros, 29.400 euros. Això pràcticament és la resta que li fem de la promoció de comerç, que també ho hauran vist. Això són les llums de Nadal. Les llums de Nadal de Cervera, creiem convenient treure-ho de la partida de promoció de comerç i ficar-ho com a partida d'activitats de Nadal, ja que la finalitat de les llums de Nadal no només és solament la promoció de comerç també, sinó que també és l'activitat de lluir la pròpia ciutat com a festes nadalenques. Introduïm la partida de l'11 de setembre per també poder començar ja a celebrar un 11 de setembre amb uns despeses mínimes també assequibles. Després, el mercat de les flors, que tindrà també novetat d'aquí poc, també tenim una partida, el dia d'Europa. El cicle de teatre també veureu que també haurà disminuït, perquè també això tenim una previsió de que, com que el propi Gran Teatre de la Passió d'aquí poc començaran obres i haurà de tancar, no podrem celebrar correctament el cicle de teatre. No vol dir que deixem de fer teatre, segurament estem treballant perquè puguem celebrar teatre al municipi, però amb un format diferent al que està habitualment concebut i que segurament recuperarem l'any que ve. El Festival de Pasqua també correctament, surt amb una dotació de 80.000 euros. Cap d'any hauran vist que també haurà augmentat de 2.300 a 7.000, això també és perquè comptem que hi ha dues anualitats, la de l'any passat i la d'aquest any. És molt important també, tal com vam fruit de les converses que vam tindre amb els diferents pobles agregats, l'augment de la partida per les seves festes majors, passem de 400 euros a 600 euros per poble, per nucli agregat a Cervera. Aquí el que sí que els hem comentat és que volem eliminar tota aquesta burocràcia que van tindre l'any passat, i el que farem és assumir la pròpia celebració de les festes majors des de la paeria, l'organització, i que ells seran els que també contribuiran a l'elaboració i organització de les pròpies festes.
I és d'aquesta manera ens traiem tota la, que és la part burocràtica, podem dotar de més diners a les pròpies festes majors, que és una cosa que també jo crec que és digne de poder-ho fer. Després, aquí també comentar que, com hauran vist, el tema de suport de les tasques de brigada i el suport de les tasques de neteja de neteja viària, exactament, doncs compten amb unes partides corresponents d'uns 20.000 euros i 25.000 euros, això són uns 46.000 euros aproximadament. Aquí sí que ja és una de les coses que anunciem i adelantem, que cara al proper ple segurament seran unes partides que seran augmentades, i estem valorant també la possibilitat de fer un canvi radical en la pròpia neteja viària de Cervera i poder millorar, contribuir a que la neteja millori substancialment al nostre municipi. Després trobareu també el tema del bus urbà, que és una de les qüestions que ja necessitem que comencin a funcionar al més aviat millor. El tema també d'augmentem les partides de les actuacions en matèria de protecció animal, també sobretot que estaran destinades aquí, entre d'altres coses, perquè hi ha en temes felins, però també en temes de gossos. També en l'esterilització de les colònies de Cervera, començarem a contribuir en això. I això és el que és el resultat del capítol 2, que passem això de 3.700.000 euros a 4.300.000 euros. Sobre el capítol 3, poca cosa que afegim, temes d'interessos dels préstecs, passem de 81.000 euros a 132.000 euros, això sí que és un increment que nosaltres no podem tindre un control concret. Després ja passem al capítol 4, que és on el tema de subvencions. Aquí destacar que de l'organisme autònom del conservatori, doncs hi ha una disminució de la deportació en 22.000 euros i de l'organisme de les completes de 3.337 euros. Aquest últim del patronat de les completes és gràcies fruit a les, no, a les bones relacions que estem tenint dins del patronat, que han contribuït a que aquestes despeses poguessin ser inferiors. Després aquí destacar que de subvencions es mantenen totes pràcticament iguales, augmentem o afegim una subvenció a la contribució de la paeria a l'orgue de la parròquia de Cervera. També augmentem la subvenció nominativa del carnaval de secà, que passem de 5.000 a 17.000 euros, perquè amb l'acord que vam arribar celebraran els dos, l'entitat passa a organitzar els dos carnavals que tenim al municipi, el d'hivern i el d'estiu. I també tenim l'afegit de fer un conveni amb els Diables, amb el Ball de Diables i Cervera i Carranquers, que el dotem de 35.000 euros. Això és una racionalització del propi de despeses, però aquestes despeses estan en el capítol 2. El que hem fet ara és, ens van estar traslladant des de l'entitat de que per preservar la qualitat de la pròpia pirotècnia en temes dels dracs i en totes les festes, que era millor a través d'una subvenció i no fer-ho a través de la pròpia paeria, en els quals nosaltres estem en uns processos que pot afectar la pròpia qualitat de la pirotècnia. Dit això, el capítol 4 passa d'això, de 1.200.000 euros a 1.230.000 euros. O sigui, la pujada és pràcticament poca, tenint en compte això, que és un traspassament del capítol 2 al capítol 4. Del capítol 5 no hi ha res. Del capítol 6, aquí sí que són tot el tema d'inversions. Aquí destacar que hi ha diverses línies de treball en les inversions que plantegem aquest any. El més important de totes és que nosaltres creiem molt important el fet de que per cada euro que nosaltres invertim tinguéssim com a mínim un euro i mig de subvenció arrodonit. I això és el que hem aconseguit. O sigui, d'un milió d'euros que haurem de demanar de crèdit, aproximadament, no arriba a un milió d'euros, tindrem 2,5 milions d'inversions. Això per Cervera serà molt positiu per poder reactivar tots aquests canvis necessaris al nostre municipi. Aquí destacar que destinem una partida de 80.000 euros a lo que és als diversos trams, a la millora de diversos trams de vies públiques. Incorporem o tenim a més, han de començar d'aquí, intentarem que comenci d'aquí poc, la millora al ferm del barri de la Ciutat Jardí, que destinem 150.000 euros. Tenim també les voreres de l'Avinguda Mil·lenari de 18.000 euros i tenim la millora del ferm també del polígon industrial d'una segona fase, en la qual això també va ser fruit d'unes converses que vam estar parlant amb els propis
empresaris del polígon que deien quines eren les qüestions més necessàries d'inversions que necessitava el polígon, i a partir d'aquestes converses van començar a sortir algunes prioritzacions, i en el qual una és aquesta. Després vam eliminar com a fet més destacable també la partida d'inversions de 30.000 euros que es destinaven als pobles agregats. El que hem fet és eliminar la partida, hem estat fent un diàleg molt profund amb els veïns sobre les necessitats que els nuclis agregats tenien, i d'aquí hem pogut treure quines són les inversions que es necessiten. Al final la quantia en global són de 78.000 euros, on d'aquests 78.000 euros es concreten la millora del nucli agregat de Castellnou, 17.000 euros, la millora del nucli agregat de la Cardosa, 10.500 euros, de la Prenyonosa, 30.000 euros, de Malgrat, 14.500 euros i de Bergós, 6.000 euros. Si volen vostès, després puc detallar quines són les actuacions concretes que es fan, o puc dir directament, perquè ho dic aquí. De la Bergós es fa l'enderroc de l'antic dipòsit d'aigua de Bergós, que ens van demanar, i l'enderroc de l'antiga aixeta d'aigua agrícola darrere de la pròpia església, que això és un valor de 6.000 euros. De Malgrat fem el paviment de la costa de Calamunda, que són 10.000 euros, l'adequació del paviment de l'aparcament de Calamunda, que són 2.000 euros, l'execució forçada d'un enderroc que també està perillant en una plaça de l'església, que també tindrà un cost de 2.500 euros. De la Prenyanosa, les actuacions que farem és l'asfalt i enllumenat de l'antic camí de l'era de la plaça de l'església, que són 10.000 euros, l'adequació del paviment i la barana al carrer del Forn, que són 10.000 euros, i la reparació del mur esquerdat del cementiri, que són 10.000 euros. Del nucli de la Cardosa fem l'asfalt de la plaça del poble, que són 10.500 euros, i de Castellnou millorarem la seguretat de la corba de la carretera que va al camí de dalt, amb un cost de 5.000 euros, la neteja d'elaborada, per exemple, la carretera que dona Castellnou, de 2.000 euros, i la reparació de la taulada del local social amb un cost de 10.000 euros. Dit això, també hi ha a destacar altres inversions que fem, el tema de les càmeres que volem ficar al túnel de la Unió sota l'estació de tren i el que dona l'estació d'autobusos, instal·larem unes càmeres de vigilància. També plantegem unes millores cap a la Gossera de 15.000 euros per adequar també, fer una ampliació i adequar, ja que està actualment es troba saturada. Plantegem una digitalització de la piscina coberta de 93.000 euros que és pràcticament el 100% són pagades a través de fons europeus. També la pacificació del trànsit urbà, tenim previst demanar una subvenció de 150.000 euros per l'adequació del carrer Victòria, sobretot per a quan acabin ja les obres de la rotonda. També 100% tenim previst que siguin a cost de subvenció. També tenim 15.000 euros de l'adequació del fitxador de la paeria, on volem renovar tot el sistema de fitxatge dels treballadors perquè puguem fer un seguiment més correcte i que també sigui molt més còmode pels propis treballadors poder accedir a les seves hores, als seus dies de treball, etc. Veuran que també hi ha tot el tema de les subvencions de l'antiga biblioteca per un cost de 330.000 euros aproximats, el reforç també de l'antiga escola de música del Terra, que són 327.000 euros, la restauració de la teulada de l'església de Sant Domènec del Cimbori de 166.000 euros, la restauració de les muralles de la cara de la Barbacana de 155.000 euros. Això en total portem de que el 2023 es tenia previst un pressupost d'1.700.000 euros en pressupost d'inversions, i nosaltres el que proposem aquest any és 2.500.000 d'inversions. Del capítol 7, ja per continuar endavant, aquí portem com a novetat que incorporem aquest capítol una transparència a través d'una subvenció al Teatre de la Passió per a l'adequació dels escenaris del Gran Teatre. Aquí sí que anunciem que estem en converses del propi patronat per poder municipalitzar el propi edifici de la Passió i que totes les inversions que puguem tindre al propi edifici que s'han fet fins ara i que es puguin fer en el futur puguin contribuir al conjunt de Cervera, que al final és un esforç, una ajuda que fem des de la paeria al propi patronat, en el qual està involucrat molta gent de Cervera per la realització d'obres de teatre i també el servei que dona a través de l'oci i de la cultura que els caps de setmanes durant tot l'any. Després del capítol 8 queda pràcticament igual
I del capítol 9, aquí tenim el tema d'amortitzacions de deute, doncs aquí apareixen els 330.000 euros, que són els que tenim previst de fer de vendre les parcel·les, poder agafar aquests 330.000 euros d'increment de beneficis i poder amortitzar deute antic, sobretot focalitzant-nos en els punts d'aquests préstecs que tinguem un interès molt major al que voldríem. Llavors, d'aquesta manera, invertint en aquests préstecs, doncs, ens pot alleujar el tema del capítol, com hem vist abans, d'interessos dels propis préstecs. Això ens dona ja total, com ja hem dit, els 13.257.000 euros. Llavors, de forma ràpida, el tema de les bases d'execució del pressupost, aquí el que sí que fem és buscar una racionalització molt important, buscar agilitat també en el tema dels pagaments. Per aquesta manera, el que proposem és una, passar totes les aprovacions de legals, aprovacions del crèdit extrajudicial, de les factures extrajudicials a Junta, passar-les del ple a la Junta. Modifiquem tot el tema que és el compliment de la llei de contratacions perquè es pugui aplicar correctament a partir de 2.500 euros, que es pugui aplicar la llei, fins a 15.000 amb contractes menors i fins a 40.000 euros amb temes d'inversions, amb obra. I també incorporem la possibilitat de que hi hagi bestretes a les pròpies, amb algunes de les subvencions del capítol 4 que hem mencionat anteriorment. Dit això, comentaris, preguntes? Bueno, començaré jo en aquest cas. Bé, de moment, gràcies per haver convertit el ple en una comissió informativa, perquè tot això d'aquí no ens ho vas explicar fa 4 dies a la comissió informativa, quan nosaltres vam dir que ens ho expliquessis. Et vas limitar a dir, agafeu la memòria d'alcaldia, que allà ho està explicat. Res, només és un petit comentari. Gràcies per l'explicació que hem fet ara, perquè nosaltres teníem bastants dubtes que ja no els preguntarem perquè ens els has contestat ara. Bé, com sempre diem nosaltres, el pressupost és el document que defineix la política, l'acció política i administrativa d'una paeria. Per tant, entenem que és un document important i per això creiem que mereix una anàlisi completa i minuciosa del seu contingut. Una part les has explicat ara, però en coses que ens en queden dubtes encara. Per això la nostra intervenció d'avui serà extensa en aquest sentit, però és que hem d'esvair alguns dubtes i fixar... Perdona, Joan, aquest tall. Sí. Si fos molt extensa, sí. Anem punt... O sigui, agrupa comentaris sí. I anem... Ara explicaré. L'expedient del pressupost d'enguany, tenint en compte que està format per 55 documents, com tots els expedients, no és que sigui extraordinari. L'expedient de pressupostos és ample i amb molts números i bastanta lletra. Hem tingut relativament poc temps de... hem tingut poc temps per estudiar l'esborrany, com ho haguéssim volgut, i per això tenim diferents dubtes que volem esvair avui. Farem preguntes començant per les despeses i seguint l'ordre de capítols, que també és el que has seguit tu, amb la classificació econòmica del pressupost. Les farem alternant perquè així podrem intervenir els dos, també ens ha més fàcil preparar-ho, perquè si cadascú prepara una cosa, millor. Després d'això farem un breu comentari sobre els ingressos, també hi ha alguna pregunta. Valorarem les modificacions de les bases d'execució, precisament les tres modificacions que has dit tu, que són les més significatives, les altres són bàsicament de regulació molt petita. I finalment farem una exposició del nostre posicionament en el sentit de vot. D'acord? Comencem per les despeses, com molt bé has dit, el capítol 1, el de personal, passa de 4.050.000 i disminueix 30... és de 4.052.000 i és una lleu diminució de 31.000 euros, que és un 0,76%. Estem d'acord amb la proposta, una proposta que recull la culminació del procés d'estabilització, que a nivell pressupostari també sembla, suposa una lleugera disminució de la despesa, no només perquè hi ha sous que no es posen a pressupost perquè ja han vençut i no es pagaran, perquè no estaven a la plaça vacant, sinó que també perquè la més funcionaris i més personal laboral fix es cotitza menys per l'atur. Per tant, i això es queda plasmat amb el pressupost quan hi ha la despesa per l'estat social que baixa significativament. Res de l'altre món, No salvarà les finances de la paeria, però sí que pot anar bé. Però tenim tres preguntes amb tres aspectes concrets del capítol. I voldria que ens respongués el responsable de recursos humans. Ja a la partida, ets tu? És que al buscar l'organigrama no hi ha regidor de recursos humans expressament, per això
el posem així. Ho trobaràs escrit al decret de, sí, de que van fer el 23 de juliol. Sí, no, no hi diu recursos humans, de veritat, és allò que... Sí, home, diu treball, potser és allò. Vale, segons sí. Hi ha la partida de productivitat, és una partida que passa de 5.500 euros a 58.000, que és un increment de 950%. Nosaltres voldríem saber, la productivitat és una cosa que està molt reglada per la normativa i que s'ha d'atorgar seguint unes determinades regles. Nosaltres voldríem saber com s'aplicarà aquest complement de productivitat i a quins col·lectius està previst dirigir-ho, si és per alguna, perquè això no ens ha quedat clar i és una pujada substancial, eh? Vull dir, puja més de 50.000 euros aquest, respecte a l'any anterior. Jo crec que t'has autocontestat també. Sí? Clar, si dius, si preguntem com s'aplicaran i dius que està concretament molt regulat com s'ha d'aplicar, doncs s'aplicarà segons la regulació. No, doncs, que és, ja, ho explico jo, doncs, ho explico jo. Les quantitats que percep tot funcionari per aquest concepte han de ser de coneixement públic, tant pels funcionaris com per la corporació dels representants sindicals. Entenc que serà així, no? I que correspon al ple de cada corporació determinar la quantitat destinada global, que és la que tenim aquí. I correspon a l'alcalde i al president de la corporació la distribució d'aquesta quantia entre els diferents programes o àrees i l'assignació individual del complement de productivitat, amb subjecció als criteris que, si s'escau, hagi establert el ple. Entenc que el ple no establirà cap criteri perquè no hi ha aquí, però tant la distribució del pressupost de productivitat queda una mica a discrecionalitat de, en aquest cas, l'alcalde o la persona amb qui delegui. A nosaltres ens agradaria saber com a ple que hi hagi transparència amb la distribució d'aquest pressupost de productivitat, perquè, com molt bé diu aquí, hi ha de ser de coneixement públic, tant per funcionaris de la corporació com de representants sindicals. Ho dic perquè jo treballo a l'administració i el tema de la productivitat acaba sent un dels temes de baralles internes entre els treballadors i els treballadors i els seus caps. Per tant, s'ha de ser curós amb aquesta cosa i sobretot ara que abans 5.000 euros, doncs mira, ja hi havia les seves baralles, però passar a ser de quasi 60.000 euros pot haver problemes. Però aquí, per anar punt per punt també, sí, no sé, és de que qüestió que ara hi haurà més funcionaris. Llavors hi haurà, el tema de productivitat està adequada a la pròpia. No hi haurà un increment tampoc. És segons la necessitat dels serveis i és una cosa que ja està bé. Perdona, Jaume, que et talli. El tema de productivitat no diferencia entre funcionaris i personal laboral. És per tot el personal. Ho estàs confonent ara amb les gratificacions, que també és el següent punt que parlarem ara. El segon punt són les gratificacions. Aquesta partida de gratificacions sola no existia i s'ha posat aquest any, i és de 2.500, no és gran cosa, però més que res perquè torna el mateix, és un concepte de les gratificacions que és la manera que se li diu de forma suau a les hores extres dels funcionaris, perquè les hores extres, la normativa que ho regula, estan prohibides pel funcionari. Per tant, es paga a través de gratificacions, amb una regulació molt semblant a la de la productivitat. El que passa és que, clar, amb el pressupost, això suposo que es corregirà perquè sí, ho vam estar comentant l'altre dia, ja hi ha les gratificacions, no, perdó, surt amb el nom d'hores extraordinàries de personal funcionari pels diferents col·lectius. Això suposo que es corregirà i passarà a ser gratificacions per als diferents col·lectius, però queden aquests 2.500 euros que no estan assignats a ningú. Per tant, suposo que es distribuiran també més o menys com a productivitat i seguint el que dèiem abans. D'acord? Bueno, ja està. I l'últim és una pregunta que no és que d'algo que hi ha al pressupost, sinó que és d'algo que no hi ha al pressupost. Diu, el capítol 1 no recull cap increment pel salari de treballadors laborals i funcionaris per l'any 2024, el qual no és res d'altre món perquè sol passar perquè encara no està aprovat, diguem-ne, a nivell d'Estat. A nivell d'Estat em sembla que sí, però altres administracions no ho han aprovat. Hi ha un acord entre l'Estat espanyol i les organitzacions sindicals, en aquest cas Comissions i UGT, del 2022, que preveia que hi hagués un increment al 24 del 2% sobre el 23, amb la possibilitat d'un increment addicional d'un 0,5%
segons l'evolució de l'IPC harmonitzat. El pressupost no recull aquesta pujada, aquesta pujada més o menys rondaria els 55.000 euros si s'apliqués tota ella. I per tant caldrà incorporar-la, que tampoc és res extraordinari, caldrà incorporar-la via modificació de crèdit. Llavors, l'únic que ens preocupa a nosaltres és que anteriorment s'havia comentat que hi havia la possibilitat, segurament que són rumors infundats, que a la millor no s'aplicaria el pressupost del 2%. Com que el pressupost no hi és, entenem que s'incorporarà en el futur o no. Això és el que volíem que es quedés aclarit avui. Si es preveu, via modificació de crèdit, fer la pujada del 2% que hem pactat en aquest cas l'Estat espanyol. Recordem que la regulació de personal de les administracions locals depèn de l'Estat. Aquest increment del 2% sí, serà o no eixirà. Tanco el micro. Tinc l'última pregunta, que és l'única que s'ha de respondre. Tot el que sigui d'obligat compliment ho complimentem, tot el que no sigui d'obligat compliment ho valorarem. Passem al capítol 2. Comencem pel capítol 2. La primera pregunta va adreçada al Raimon Fuster. És més que res perquè aquesta partida no hi és i voldríem saber el motiu del desapareixement, de la desaparició d'aquesta partida. Era una partida que existia el pressupost del 2023, que era el manteniment del punt de recàrrega de vehicles elèctrics. Si podeu dir per què. Crec que aquest punt de recàrrega, o sigui, ara per comptes de ser deficitari, o sigui, que representa que està subvencionat, a partir d'ara hi haurà un comptador, no? I amb aquest comptador representa que si vas allà a carregar el vehicle hauràs de pagar. I per això està tret. En soc conscient perquè vaig ser jo la que vaig iniciar això, però una cosa és el subministrament, que no estic dient això, sinó el manteniment. El punt de recàrrega, el que es va donar, es va fer contracte era pel servei, però el punt de recàrrega és propietat de la paeria. Llavors s'ha de mantenir, hi ha averies i s'ha de mantenir. Com es farà aquest servei? Pues la veritat és que tampoc no he profunditzat tant amb el tema. Suposo que en el moment que hi hagi un problema, pues l'haurem de solventar. D'acord, doncs. Sí, afegiria també, si vol que li digui, que si no hi... Jo... Ara mateix no recordo que ho vam estar valorant i ho hauria de ser, si no hi és ja ho parlarem amb el tècnic corresponent, que són els que han acabat elaborant la proposta final. Més que res perquè donava bastants problemes. L'altra pregunta va adreçada al Xavier Gras. La partida del Consell Comarcal, l'entrada a l'abocador, es diu així. Aquesta partida disminueix de 6.000 a 2.000. Segons tinc entès, aquesta partida servia per pagar la brossa que es recull pel carrer cada vegada que es porta a l'abocador, i si no és així, corregiu-me. Que s'ha reduït el que es recull, parlant vulgarment, el que es compren els escombriaires, totes aquestes deixalles que es porten a l'abocador cada vegada per any. Que es va allà, es pesen i es paguen. És així? Penso que la pregunta no va dirigida a mi. El regidor de residus és el Xavier Gras. Sí, però això és neteja viària. Això surt de la neteja viària, que hem canviat també ara el contracte dels contenidors i hem fet un seguit de canvis per reduir el preu dels contenidors. T'ho pot explicar l'Antoni més bé, però si vols, una mica la història és aquesta, que s'ha reduït una mica també amb un contracte nou dels contenidors, que es tirava la brossa allà i es portava a l'abocador. Aquesta nova contracte, t'ho pot explicar més bé ella, però aquesta nova contracte fa baixar els preus d'això. Però bueno, repeteixo, ho porta més bé que jo. D'acord, gràcies. Bé, una pregunta la farem al regidor d'Urbanisme, a l'Antoni. És sobre la partida del Servei d'Assistència Tècnica Urbanística, és una partida nova de 5.000 euros, que amb el projecte de pressupost que vau presentar al mes de desembre, era de 180 o 190.000 euros. S'ha quedat al final amb 5.000. Llavors volem saber què és això, quan es preveu utilitzar i si es farà concurs per adjudicar-lo, aquest servei.
són normalment, principalment són projectes de patrimoni, eh? Llavors, però t'ho diré, s'hauran de dopar després. Al posar la partida Servei d'Assistència Tècnica Urbanística, creia, he pensat que era d'urbanisme. Sí, sí, bàsicament és per poder contractar i pagar arquitectes tots els projectes que tenim de subvencions, antiga biblioteca, tot això. Que aquí afegiria també que ja tenim previst, a part de l'increment que farem el mes que ve d'aquesta partida per fer net amb tots els projectes que anem arrossegant anteriorment d'anys de la casa i volem passar un punt i final i crear una nova etapa, tenim previst i estem fent un estudi, estem valorant, la possibilitat de poder contractar un segon arquitecte perquè tots aquests projectes, almenys els avantprojectes, siguin elaborats des de la pròpia casa. I així ens podem estalviar molts diners. La següent pregunta, en aquest cas, li fic de la paia de tu, Montse, que és el tema del manteniment de senyalització urbana. Això augmenta, passa de 900 a 10.000 euros. Més que res perquè sabem què és el que es farà, volem saber què és el que es farà i en el cas, en el seu cas de que s'hagi de fer alguna cosa, si es farà a través de concurs, no de concurs, d'adjudicació directa, vaja. Sí, per la quantia sí. Bueno, veurem. S'ha de canviar molta senyalització d'aquí a Cervera, que està obsoleta, en falta, i també volíem mirar, doncs, mirar d'arreglar una miqueta baix a l'arrel. És una zona una mica per vianants, una miqueta més segura. Aquesta quantitat és una mica així perquè exactament no sabem el que costarà, però més o menys. Per canviar la senyalització, per actualitzar la senyalització. Després hi ha dos partides que les podem parlar juntes, que són el suport a les tasques de brigada, tant a la de neteja viària com a la de brigada municipal. S'ha de dir que s'ha tret, perquè primer també es preveia un suport a les tasques de la brigada d'edificis, però bé que això s'ha tret, potser s'introduirà posteriorment amb la modificació pressupostària. Però això d'aquí, bàsicament, la pregunta crec que ja està contestada. Bueno, aquí potser hi haurà més qüestió perquè supera el màxim d'un programa de serveis de contractes menors. Bueno, què són aquests suports, quan s'utilitzaran i si es farà per concurs, bàsicament. També. Es farà. Antoni, no? Toni, no? En teoria el licitarem tots, eh? Tant el de recolzament d'oficial especialitzat com el de recolzament de brigada i de neteja viària. Sí, sí, gràcies. Sí, sí, perquè a més els imports són contractes majors, no menors. Aquí i l'última pregunta que fa jo, abans de donar-li passar la paraula a la Mercè, és una partida que ha aparegut nova, que es diu adquisició d'espècies vegetals, que està dotada amb 4.000 euros. Quines són aquestes espècies, on es posaran, si hi ha alguna planificació feta? En principi això ens hauria de contestar el regidor de Parcs i Jardins. Raimon, no sé si... Això t'ho vols, si t'ho contesto jo, perquè això forma part també de les 100 propostes dels primers dies. Els 100 primers dies. Aquí vam fer un pla de tot el tema de l'arbrat de Cervera, que són quasi 200 arbres els que s'han de plantar nous, o que almenys tenim 200 forats on plantar arbres a les voreres. Això és un cost molt elevat, que està quantificat vora els quasi 70.000 euros en poder fer tot això. Estem estudiant com baixar-ho, quins lots fer, però hem adequat una primera partida de 4.000 euros per començar a treballar amb temes de vegetació adaptada també al clima d'aquí a Cervera. Bé, hem acabat l'àrea de despesa 1, ara començarem l'àrea de despesa 2. En el meu cas només hi ha una pregunta adreçada a la Montse Closa. Més endavant parlarem bueno, ja ho ha explicat el Pa en Cap, l'excavació de Sant Pere el Gros, però hi ha una partida que és camp de treball local de 3.500 euros. Aquest camp de treball local seguirà el mateix projecte d'excavació de Sant Pere el Gros, com estan pensats, si treballaran al mateix temps, hi haurà el mateix director, es faran dos director d'obra, director d'excavació, es faran, si ens ho podeu explicar.
És el mateix que es va fer l'any passat amb Qualia i és amb el conveni de la UDL. Bàsicament és el mateix. O sigui, estaran supervisats per UDL i seguiran la mateixa línia de l'excavació. Vale, gràcies. Jo no tinc a mi. Sí, bueno, estem parlant, potser us ha estranyat perquè ja he parlat de l'àrea de despesa, és que el capítol 2 és molt ampli, com molt bé sabeu, llavors ens hem organitzat utilitzant la classificació de programes del pressupost, que és més senzilla. Havíem parlat primer del capítol 1, perdona, de l'àrea de despesa 1 i estem de l'àrea de despesa 2, que són les actuacions de protecció i promoció social, amb les quals hi havia el que acaba de dir la Mercè, que estava posat a joventut. Jo en tinc diverses aquí també. Hi ha un increment, i ens felicitem que hi hagi aquest increment, substancial amb les activitats d'acció social i ciutadania, que passen de 3.500, dic el número redons, de 3.500 a 8.000 euros, un increment notable. Preguntaríem a la regidora de Benestar Social si quines activitats són aquestes i sobretot si augmenta, amb quines noves activitats hi hauran. Aquí el que tinc és que l'increment amb aquests 8.000 euros n'hi ha 5.000 que són del punt de voluntariat. Estan posades en l'activitat d'acció social i ciutadania, que és el que tinc entès que és així, Sí? És a dir, aquest increment, que és més o menys d'uns 5.000 euros, són del punt de voluntariat. Cal recordar que el punt de voluntariat està subvencionat a través del contracte programa que té el Consell Comarcal i està subvencionat pel Departament de Drets Socials. I fer l'apunt que, com he dit abans, hi ha moltes activitats aquí que estan subvencionades. Des d'aquest increment d'ingressos que hem parlat de les subvencions d'un milió i pico d'euros. Sí, en som conscients. Després, una altra cosa que volíem comentar és... Sí, a l'espai de cura i d'infants i joves, que també és un programa que està al contracte del programa que hi ha entre el Departament de Drets Socials i el Consell Comarcal i que assigna 31.000 euros aquí a Cervera, sabem que està d'infermera incipient i potser estaria bé explicar, aprofitar aquest moment per dir a la ciutadania que hi ha aquest espai i que l'utilitzen. I aquest any ja, en principi, els diners que hi ha ja van destinats només a l'activitat, que fins ara eren a adequar l'espai. Si vols comentar-nos alguna cosa, Judit. Res, bueno, l'espai de temps de cures, que també Joan ho saps, bueno, és un espai de criança de la canalla, vale? ja hem rebut aquesta subvenció, vale? I en principi ja estem a la recta final per poder acabar de comprar el mobiliari pel centre i engegar-lo ja en qüestió de poc. La subvenció ja la tenim i ara ja només falta fer un petit pas endavant i ja esperem ja que dintre de poc ja podem gaudir-ne tots. Estem segurs que serà un suport bo per a la ciutadania. I l'última pregunta, també toca a tu, Judit, en aquest cas és a les activitats de polítiques feministes i a l'LGTBI, que passen, s'incrementen uns 10.000 euros, passen de 18.000 a 28.000. Aquí també estan finançades tant per la Generalitat com per l'Estat. I també em sembla que crec que la Diputació Lleida hi posa alguna cosa. Podem saber quines són aquestes activitats que s'ha planificat? En teoria, el que tenim és aquest increment, vale, de passar de 18.000 que en teníem a 28.000, són 10.000 que en tenim del Pacte d'Estado, 4.000 que aquesta ens ha arribat, tenim la conformitat de que la rebrem, 4.000 de la Diputació que la tenim pendent i després hi ha els 15.000 que ens han ratificat, no sé si ahir o avui o el dimarts, ara no ho sé, que ens han donat també 15.000 euros. ¿Vale? Bueno, doncs activitats per promoure la igualtat i la LGTBI, bàsicament. Bé, també ens alegrem. Gràcies, Judit. Et passo la paraula a la Mercè. Bé, aquestes preguntes ja se m'han respost amb les explicacions que s'han donat, però volia explicar una mica com a observació, no és una pregunta sinó una observació.
Per un costat s'ha dit que s'han incrementat les activitats culturals, que han passat de 28.000 a 36.150, del qual ens n'alegrem moltíssim, però s'ha dit que s'hi afegeix cinema a la fresca i sardanes, bé dir que sardanes ja hi eren, però bé, si n'hi ha més, doncs millor. El lloguer del Teatre de la Passió i el cicle de teatre han estat reduïdes, el lloguer del teatre en un 38% i un 35% en el cicle de teatre. Suposem que aquestes quantitats són pel que s'ha fet fins ara. La meva pregunta abans d'escoltar avui era si es deixava de fer el cicle de teatre, com s'ha dit, es deixa de fer per obres. Bé, sí que faré una pregunta. Quines altres opcions hi ha sobre la taula? El regidor de Cultura, si us plau. Si valorem, perquè evidentment és complicat fer teatre sense teatre. Però sí que especialment doncs, intentarem de fer teatre, encara que sigui un altre format, un format més petit, amb, no sé si al carrer, si a Sant Domènec, d'alguna manera intentarem de fer algun teatre que no sigui, evidentment no està dins del cicle del teatre, no té cap sentit que tinguéssim un abonament en un espai que no té lloc per sentar-se de forma anomenada, i per tant doncs, el cicle del teatre com a tal sí que fins al gener doncs, queda aturat, perquè si no pot ser de cap altra manera, però sí que intentem dins de les activitats de tardor de poder tenir algun tipus de teatre o al carrer o Sant Domènec o algun tipus d'aquests. També estem explorant teatres de petit format, que poguessin gust a l'auditori, per exemple. I sí, el que està pressupostat ara és el que està gastat, tenint els uns despeses. Vale. Bé, és important tenir en compte el teatre de carrer, que és un aspecte molt important, però també a part de l'Auditori Sant Domènec estudiar la possibilitat d'utilitzar... Tenim un altre teatre a Cervera, que també s'ha de tenir en compte, que és el Casal. Bé, només afegir que aquesta disminució d'ocupacions del Gran Teatre posa sobre la taula encara més, o sigui que no hi ha un conveni de l'any 2017, no, sí, de l'any 2017, un conveni que va de l'any 2017, perdoneu, de l'any 2017 al 2032, que són de 15 ocupacions, que això vol dir que t'estalvies 15 ocupacions gratuïtes, que t'estalvies, l'Ajuntament s'estalvia 850 euros. Aquestes ocupacions, en època de pandèmia, no es van dur a terme totes, per tant, hi ha un deute del Gran Teatre cap a l'Ajuntament d'aquestes ocupacions. Afegiu-hi les d'aquest any, que caldrà que el Gran Teatre les tingui en compte. També afegir sobre aquesta disminució en el cicle de teatre, que penso que potser hagués repercutit tot sobre activitats culturals i poder fer més sardanes i més cinema a la fresca i més qualsevol altra activitat cultural, no ha fet augmentar la partida, aquesta partida d'activitats culturals. I també que ha desaparegut la partida de festiuada. Dic que la festiuada es va crear l'any de pandèmia. Quan vam arribar a l'estiu era quan es començava a sortir al carrer i la gent tenia ganes de fer activitats al carrer, i era una activitat que es duia a terme a cultura, que la tenia dins d'activitats culturals, però festes tenia una partida pròpia. Que desaparegui la de cultura no ho sé, perquè dins de les activitats culturals vosaltres teniu la vostra previsió, però que desaparegui de festes vol dir que no, a part de les activitats que es duen a terme per entitats, pels barris, per les sardanes, a part d'això no hi ha previst de fer cap altra activitat cultural a l'aire lliure, al carrer, com s'estaven fent els últims anys? No sé si adreçada a la Carolina. Bé, sincerament no, com no l'he fet mai, te soc sincera, no estic massa al cas de la festiuada, però sí que quan hem revisat les festes, que, bueno, les festes no, ho han revisat tot, hem considerat el que es podia o no es podia fer, o potser perquè hem afegit una altra festa, i llavors, doncs, bueno, evidentment és una decisió política.
s'ha de tindre en compte que hem hagut de reduir 1.800.000 euros el dèficit pressupostari de despeses. O sigui, tampoc no podem gastar així com així, o sigui, no és una qüestió de que baixem del cicle teatre i augmentem la mateixa quantia d'activitats, sinó que hem de disminuir de tot arreu. Hem hagut de passar un procés de racionalització de despeses, que s'entengui això. I aquest és el fruit del pressupost. Vale, ja en parlarem al final d'aquesta racionalització. Aviam, què més? També hem vist que hi ha una potenciació amb el que és activitats de Nadal, i quan dic activitats de Nadal no em refereixo només a la partida que s'ha fet referència, sinó a les partides de, hem fet el còmput de festivitats de Nadal a la paeria, mercat de Nadal, activitats de joventut per de Nadal, activitats de Nadal, activitats de Reis i Cap d'Any. Pues entenem que tot això són activitats de Nadal que es faran durant les festes de Nadal. Aquestes activitats, totes les que he dit, han passat el seu import de 36.250 a 71.400, o sigui un increment de 35.150 euros durant el període de Nadal. Ja dic, incloent mercats, llums, tot. En canvi, la festa major disminueix la seva partida de 55.000 euros a 39.950. Com està encarada la festa major amb aquesta reducció? Carolina. Bé, és una mica el que t'explicava abans. És una qüestió que s'ha de decidir per on es passa aquesta segadora i es fa aquesta redistribució, almenys podríem dir provisional o... Sí, concretament la partida de la festa major serà una de les partides que augmentarem d'aquí un mes. I és més, aquí feu un incís, no és que s'hagi pujat 35.000 euros el tema de l'activitat de Nadal, i l'única partida que ara mateix crec recordar que s'augmenta és el parc de Nadal, el mercat de Nadal, que passa de 1.500 o 2.500 euros a 7.000 euros. Totes les altres és una racionalització, o sigui, no és una racionalització, perdó, és un reagrupament de partides, i hem tret algunes partides com la que he comentat, he fet referència de la promoció del comerç, on hi havia les llums de Nadal, que ja són quasi 25.000 euros només solament les llums de Nadal, i s'han passat a les activitats de Nadal. Tot l'altre són pràcticament totes les activitats que ja es venien fent fins ara. Inclús el parc de Nadal, si el parc de Nadal hem estat valorant amb els tècnics, també canvia el format, que això disminueix una mica, però és purament no per racionalitzar la despesa, sinó per canvi del format, i això, o sigui, no s'estan gastant una porrada de diners, sinó que el que hem fet és una redistribució de partides que ja es dediquen a Nadal, però ara li titulem Nadal, però abans no es titulava Nadal, o sigui, no hi ha un augment, igual que la festivitat de Nadal. La festivitat de Nadal, em sembla que abans hi deia obsequis de Nadal, i ara és festivitat de Nadal, canvia el nom de la partida. La destinació per la qual es destina aquests diners i la quantia és exactament la mateixa. No, res en contra que es facin activitats per Nadal, tot el que sigui cap a la ciutadania nosaltres hi estarem a favor. Simplement era de notar que 55.000 euros ja era molt just per fer una festa major, uns 39.000 creiem que és gairebé impossible. Si ens dieu que incorporeu el romanent, doncs perfecte. Només dir que les partides són gairebé totes iguals, exceptuant aquesta del mercat, que passa de 1.850 a 7.000, i la de Cap d'Any, que passa de 2.310 a 7.000 també. La del mercat de Nadal, o sigui, la del Cap d'Any ja ho hem explicat per els motius pels quals puja, sinó que és perquè incorpora dues anualitats de Cap d'Any, ja que és una partida que justament al ser l'últim dia de l'any, el primer dia de l'any, per tema pressupostari hem decidit acabar amb arrossegaments de factura i tal, i pressupostar dos anys, i d'aquesta manera ja treballar cara als anys propers pressupostos molt millor, i ens solventem un dels problemes. I el tema del mercat de Nadal és, portem molts anys celebrant el mercat de Nadal de Cervera, l'edició que vam fer aquest enguany va ser un complet èxit, amb aquesta quantia de diners que vam destinar i que vam aprovar amb el ple una modificació de crèdit fa un parell de mesos, i creiem apostar per a repetir a l'edició de l'any passat. Perfecte. Una altra pregunta adreçada a la regidora Carolina. Tema Aquelarre. Aquesta partida té una reducció de 175.000 a 156.000. Sabem, com se'ns va dir a la comissió informativa, que en surten d'aquestes despeses, en surten lavabos i seguretat.
I que també s'hi inclouen les activitats de durant la setmana d'aquell arreu. A part dels lavabos i seguretat, també hi ha el conveni amb Carranquers. Aquest conveni treu despesa a l'aquelarre i com queda repartita aquesta despesa d'aquest conveni? Si és que té a veure amb que tregui despesa amb l'aquelarre, eh? Bueno, jo penso que no, eh? No sé si vaig... Són els 26.000 o 27.000 euros de pirotècnia de l'aquelarre que passen a conveni. O sigui, també resten de la partida d'aquelarre. Així que hi ha aquest conveni, bueno, també dintre d'aquest pla estratègic de subvencions que també està a Raval de Sacà, bueno, aquest seria, no estaria dintre de l'aquelarre, no? Tindrien aquestes tres subvencions i anirien com a aquestes partides independents. Perquè clar, amb aquest conveni els diables es contempla a la festa major, o sigui, tota la pirotècnia que utilitzen. No és pròpiament sinó aquelarre, sinó que inclou totes les activitats que van fent durant l'any. Perfecte, dic que ens alegrem molt que finalment s'hagi pogut realitzar aquest aquelarre que va iniciar la regidora de festes anterior, la senyora Mireia Brandon. I llavors... Conveni, no aquelarre. Perdó, conveni, equivocat. Llavors, podríem dir que traient lavabos, seguretat i foc, la partida d'aquelarre queda més o menys igual? Queda el que queda aquí, el que és l'aparell. O sigui, ja està treta. O sigui, foc està treta, lavabos està tret, seguretat està tret, el que queda la despesa d'un aquelarre normal, perquè el que farem és una repetició, bueno, queda una repetició de despesa, d'una manera, no de repetició, és la quantia que surt aquí figurada aproximadament. Perfecte, gràcies. Jo continuo també amb el tema d'educació, dues coses, el manteniment de les escoles, hem vist que baixa bastant, tant sumant l'Arques i el Balmes, doncs baixa uns 6 o 7 mil euros, sobre un import total de 17 mil euros. Llavors, clar, jo suposo que això és perquè una o dos, o fa menys manteniment, que esperem que no sigui així, o que es cobreix per una altra manera, de quina manera es cobrirà aquest menys manteniment. O aquesta menys despesa directa en manteniment. Perdó. Si et refereixes a el clima, perquè d'aquí està tret el clima, que és l'empresa que té la licitació. Llavors això és el típic de ser que la finestra. El manteniment no es toca. O sigui, doncs es manté, així deu ser, deu ser el mateix. Deu ser el mateix. Llavors és una sí, el de les Sabines està... És que el de Sabines no hi és aquí. El de les Sabines ja hi és. Vale. D'acord. Després ve amb lo de les activitats. Les activitats de la regió d'educació, que tot moltes estan subvencionades pel Departament d'Educació, doncs hi ha hagut un trasbàs entre partides, m'imagino. Baixen les del PMOE i augmenten les que del Pla Educatiu d'Entorn. Al final queda tot reequilibrat i m'imagino que és això. No? La pregunta era quines activitats s'han planificat, però això segurament ho sabrem aquest mateix mes que hi ha Consell d'Educació. No? Sí, doncs ja està, no? Ja deixem-ho això. Sí, continuem amb el programa 3, una observació. Les activitats del museu hi ha una reducció. Sabem que el museu està en obres, però malgrat que estigui tancada la seu del museu, això no vol dir que s'hagin disminuït les activitats. I també dir que en la reducció de la despesa de les activitats del museu, implícitament hi ha una reducció dels ingressos, perquè les activitats del museu estan finançades amb un 90%. Llavors, només és fer aquesta observació, no és cap pregunta ni us demano que contesteu. També continuarem amb el museu. Les publicacions es redueixen un 75%. Per quina raó es redueixen les publicacions? El regidor de... Bueno, s'ha considerat el que es pot fer aquest any, doncs s'ha reduït. Si es pogués fer més, com vostè diu, doncs, com que la majoria de despeses doncs, van amb un 90% de subvenció, doncs hi ha un 10% de romanent. Però vist com plantejat en aquells moments, que tenim doncs,
te moves i amb un nou canvi de direcció. El que hem prioritzat és acabar inventaris, nous programes, i intentar doncs, ficar-nos al dia d'una manera i no fer noves activitats. I per això s'ha doncs, reduït. Tot això doncs, podria ser que durant l'any, si veiem doncs, que cap a l'últim trimestre doncs, volguéssim fer alguna publicació i si ho podem fer entrar dins del programa que al final de la votació de l'Ajuntament és poca, doncs ho feia i si indicava de la manera que per exemple doncs, amb alguna activitat segur que ho farem. Però si hi ha quantitats molt petites, sí, al final és poc, el 10% són pocs temes. I les publicacions, dic que està sobre la taula, que estan fets? Només cal portar-los a la impremta, els diàlegs amb la Casa Duran d'Anna Matos, els de l'Anna Matos, de Manos de Bruja, i després que falta, el moment en què jo vaig deixar de ser regidora, faltava corregir i maquetar el de Carlota Heredia, l'aliment de l'ànima. Això ja està fet, falta publicar-ho. Tingueu en compte. Una pregunta adreçada a la regidora de Patrimoni. El tema del camp de treball de l'excavació de Sant Pere el Gros. Com ja heu dit, es realitzarà amb la UDL. I la meva pregunta és que, si em podeu explicar, què hi ha que diferenci aquesta subvenció que s'ha rebut de 35.000 euros de la que es va renunciar de 20.000. No s'ha rebut. Dic que vam demanar 35.000 euros però ens han donat 19. Vale? I la diferència de per què vam renunciar amb aquella era perquè hi havia coses que vam considerar que no eren correctes, com tindre que actuar en un terreny privat, com actuar al camí si fos necessari. Per això vam renunciar, perquè no era correcte el plantejament. Bé, és una opció política, però dir que no hi estic d'acord, no puc no estar d'acord, Perdona, política no, és tècnica, vull dir, és tècnica, no es pot actuar amb un camí, no es pot actuar amb un terreny privat, aquesta subvenció ha de ser públic, només podem actuar amb terreny públic, ja ho saps això. Sí. Bé, dir que el projecte va al Departament de Cultura, passa per uns tècnics que l'aproven, l'analitzen fil per randa perquè ho sé perfectament el munt de sobre que estan i la van aprovar i em van donar més que vosaltres avui pressuposteu, que hi ha una despesa de 35 i un ingrés de 35, però estarà bé perfectament, me n'alegro molt de que es treballi a Sant Pere. Sí, una altra pregunta també. Els treballs de redacció del Pla Estratègic del Patrimoni Cerverí, ens alegrem molt que s'entomi aquesta elaboració d'aquest pla. És totalment necessari per Cervera. Entenem que el que es pressuposta és per la contractació de l'empresa externa. Això encara ho estem estudiant, no sé si farem l'empresa externa o si ho farem amb el conveni que tenim previst amb la nova o amb algú altre. Si podem fer-ho de manera que no hàgim de gastar diners, ho farem així. I en qüestió d'això de passar per cultura i tal, doncs els devia passar, perquè hi diu perfectament a les bases de que ha de ser en terreny públic. Per tant, se'ls devia passar. Està claríssim, vull dir, llegeix-te les bases, això és que no ho pots discutir. Vale. Tornant al pla estratègic, llavors entenc que no hi haurà participació de cap mena. Participació ciutadana, perdó. Com dic, segurament això s'estudiarà i la participació serà amb la gent entesa de probablement d'aquí Cervera i si hem de contractar algú, doncs ho veurem. I una última, hi ha una partida de 2.000 euros, manteniment del patrimoni. Què es pot fer amb 2.000 euros per mantenir el patrimoni? Pues
probablement comprar dos cabassos i un rasclet per poder netejar una mica el castell, o veurem. Necessitava algo per poder començar a treballar i no hi havia partida. Doncs mira, així de clar t'ho dic, amb això. Bé, havíem demanat 3 milions pel castell, nosaltres, no 2.000. Sí. Va. Què volia dir? Bueno, ara continuo jo també amb el tema. Un tema, recupero de la pel·lícula de Cervera, que avui ens has explicat molt més que el que ens vas explicar el dia de la comissió informativa. Allà ens vas dir que com una mena de patrocini. Jo em sembla que el consistori, i si voleu la ciutadania, hauria de saber quin és el projecte que es financia. Perquè clar, tot és, hi haurà, no ho sabrem. No es pot fer spoiler, doncs llavors potser no es pot pagar. Doncs. Aviam. Sí, els diners públics no es poden fer si no hi ha transparència, Joan, i menys quan és adjudicació directa. Joan, com vaig comentar, aquesta pel·lícula és, i el que he comentat al principi, és un artista que està elaborant aquí, està elaborant el Xavi Marrades, un artista molt bo d'aquí Cervera, que actualment està fent una estància dedicada als Estats Units per justament el desenvolupament, l'acabat d'aquesta pel·lícula que ja la té gravada. Que no parteix de zero, hi ha diferents administracions que també han pogut col·laborar en el desenvolupament d'aquesta pel·lícula. Nosaltres no ho volíem ser menys i creiem que com aquest talent cerverí s'ha de premiar i s'ha de poder contribuir a que aquest talent pues, es pugui potenciar, i no volíem quedar-nos enrere. I creiem, és una decisió política pues, apostar pel talent de Cervera, i més amb unes característiques d'internacionalització de la nostra cultura creada amb el patrimoni i el que és el nostre municipi cara a l'exterior, i així ho hem fet i per això ho exposem d'aquesta manera. Perfecte. Dir això costa molt poc i segurament hi estarem d'acord. Quan no estem d'acord és quan es diu es patrocina una pel·lícula, quan es dius què està passant aquí. Quan es diu el que és i el projecte que hi ha al darrere, és molt més fàcil que tots ho entenguem, i és molt més fàcil que fem preguntes. No caldrà que fem tantes preguntes. Agraeixo molt la resposta. Una cosa que té a veure, i això no sé quin regidor li toqui, si és cultura, si és patrimoni, si és educació, aquest any s'inclou com a partides la despesa d'energia elèctrica i de gas del Paraninf. La pregunta és per veure si, com ho podem desembolicar això, si això té a veure amb que s'està recuperant l'antic patronat, perquè això ho pagava un patronat que després va anar pel Pedregar, no. O com es fa això? Aquí t'ho diré molt clarament, perquè també el disgust que jo porto amb la Generalitat és molt gran. Amb la Generalitat de Catalunya. Pràcticament, i quan estàs d'alcalde, quan estàs d'alcalde vostè també aquí, es pagava igualment. Sí, la qüestió és que nosaltres hem volgut ordenar totes les partides i volia ordenar no de quan arribi la factura, on la col·loquem i a quin lloc la col·loquem, sinó la pressupostem i la fiquem. Aquí tenim un greuge comparatiu des de fa molt temps, des que el patronat concretament es va dissoldre de la universitat. L'Ajuntament de Cervera està fent front a un seguit de despeses que provenen de la universitat d'aquí Cervera. Aquí sí que dic, i mostro molt el meu malestar, perquè estic molt decebut amb la Generalitat de Catalunya en aquest sentit, de que ara també s'ha coincidit, no sé si en període electoral o el perquè, del canvi de criteri de la pròpia universitat, en el qual fent-nos valer de que la Universitat de Cervera és titularitat de la Generalitat de Catalunya, qualsevol cosa que es faci allí dins l'edifici s'ha de demanar permís. I hem de demanar permís ara com a Ajuntament totes les activitats que es puguin fer de qualsevol tipus dins del propi universitat. Jo ja he traslladat a la Generalitat de Catalunya que tot això no hagués passat, jo crec que no passaria si hi hagués aquest patronat o aquesta comissió o aquesta figura que no sabem encara quina és, la que hem començat, això sí que agraeixo, anem molt lents però hem començat a parlar, però també els he traslladat que si hi ha un canvi de criteri per part de la Generalitat de Catalunya en el qual nosaltres se'ns fiquen, entre cometes, més traves per poder fer activitats dins del propi universitat, d'aquí a poc nosaltres traslladarem totes les despeses que estem ara actualment assumint com a Paeria de Cervera i que estem finançant de la Generalitat. A lo millor tot el que és la neteja del Paraninf, la neteja dels patis, el manteniment de l'ascensor de la universitat, el manteniment de la calefacció, el manteniment del Paraninf,
hi ha moltes despeses que estem nosaltres assumint, que si realment hem de demanar permís perquè no és casa nostra, pues que la Generalitat hauria de començar a assumir a partir d'avui, perquè està molt bé fer valdre que és l'edifici seu, però també està bé llavors que les despeses també fer valdre que només són seves. I aquesta és la qüestió. O sigui, nosaltres el que hem fet ara és un procés de transparència de que realment el que estem pagant de la universitat està tot aquí contemplat. No ho amagarem, sinó al revés, hem dotat una partida per poder veure que estigui bé i després no discutir a una de nau quina partida ho hem de carregar. I el següent pas serà que si no hi ha d'aquí poc algun tipus d'acord, totes aquestes despeses les haurà de fer front al propietari de l'edifici, que és la Generalitat de Catalunya. I haurà de veure com manté després també l'únic ascensor que mou amb temes de discapacitats a l'edifici de l'institut, o totes les relacions que tenim amb temes de neteja, que també són coses de competència de la Generalitat de Catalunya que no està efectuant i que nosaltres estem assumint de forma subsidiària, perquè creiem que l'edifici ho val, és un edifici molt estimat per Cervera, és la nostra joia en tema arquitectònic gran, en tenim d'altres també importants, però la que es cau al centre, i que s'hi donem molta activitat cultural i de molt tipus. I no, nosaltres aguantem aquestes despeses perquè si no s'hauria de tancar o s'haurien de deixar de fer, i és l'únic motiu pel qual aguantem. Però la Generalitat s'hauria de començar ja a despertar, perquè va molt bé ficar pressió per la part de la Generalitat cap a la paeria, però és que nosaltres ens estan castigant o ens volen castigar, no sé el perquè, encara no sabem el motiu, dels quals estan castigant la persona que està mantenint l'activitat i està mantenint molt dels usos i manteniments del propi edifici. Sí, de fet la solució és la que està, va bé que faig aquesta explicació perquè així veiem la magnitud del tema. El patronat aquest, cal recordar que és un patronat que està format per diferents entitats i al seu dia es van anar despenjant totes, només va quedar l'Ajuntament i crec que el Departament d'Educació, ni la Generalitat va quedar. I eren els dos que anaven mantenint les i ara suposo, pel que estàs dient, que s'ha acabat de malmetre la relació amb el Departament d'Educació, perquè no... Si vols t'explico una mica el context molt ràpid. El juliol de l'any passat, quan vam pujar nosaltres, vam creure necessari que això s'havia d'acabar, aquest problema. Ens van comentar des del Departament d'Educació i el Departament de Cultura, en la qual vam tindre una reunió conjunta, de que es treballaria perquè es pogués trobar una solució. Va passant el temps, no vam tindre cap resposta, vam parlar amb la consellera de Cultura a la Generalitat de Catalunya, vam exposar aquest tema entre d'altres, perquè també ens preocupa molt el propi estat de l'edifici i que sempre s'actuï, com s'ha demostrat al final, a correcuita, perquè hi ha alguna cosa que s'ha de fer perquè està caient, i això no creiem que s'ho valgui amb l'edifici tan important que és en temes de barroc a Catalunya i com és patrimoni cultural de Catalunya l'edifici de la universitat. Vam tindre la visita de la pròpia directora general de Patrimoni aquí a Cervera. Des de la Generalitat sempre ens diuen que sí, que hi ha voluntat de fer-ho i fer-ho, però no sé què passa, no sé si ens ho pots explicar tu, però entre els diferents departaments que són de la Generalitat, no confonguem, un departament no és Generalitat, és Generalitat, un departament d'educació és Generalitat, no sé què passa dins la casa de la Generalitat, que entre ells no s'entenen o no saben bé, perquè no s'acaben de poder ficar d'acord. Jo no puc, i és una frustració personal, no puc entendre com pot ser que no, si em diuen que la solució, em traslladen des de la Generalitat de Catalunya, que la solució és passar la titularitat d'educació a cultura, entre ells no es puguin entendre. No hi entraré a fer valoracions, només a part o només la part aquest de que és una frustració que no es dugui a terme. Esperem que tot això pugui canviar molt ben aviat, però haurem d'esperar a canvi, suposo. Sí, esperem. Esperem. D'acord, molt bé. Insisteixo amb el que he dit abans. Aquí, allà, a part de la Generalitat, hi ha altres entitats i crec que són totes les que han de col·laborar amb almenys amb el conveni del manteniment. El tema de propietat i tot això ja és una altra qüestió, però el que estem pagant ara, que és el manteniment, és el que hi ha aquí. I evidentment la paeria no és propietària d'aquell edifici, per tant no ens correspon a nosaltres fer el manteniment arquitectònic, el de subministrament sí, potser sí. L'altre que queda, n'hem parlat abans i està molt bé, que em quedava el tema de les festes majors dels pobles. Només apuntar una cosa, no és del tot exacte el que has dit tu. Sí que fa temps enrere les festes majors les organitzava el poble i es feia com una subvenció que es donava al associació de veïns o qui fos del poble, i com totes les subvencions les havien de justificar i era aquí el papeleo.
però el tema d'assumir directament la festa major, la paeria, ja es va fer des de la regidoria de festes, crec que de fa dos anys vull dir dos estius. El que passa que el primer estiu va ser una mica complicat perquè la meitat dels pobles no van fer festa major, estàvem sortint de la pandèmia i molts no es van decidir, i l'any passat ja es va fer així, ja es feia d'aquesta manera. Sí que va haver problemes al moment de pagar factures, però no era perquè haguessin de justificar-ho ells, sinó que eren els problemes que podia haver sempre de gestió d'una factura. Vull dir més que res perquè ens alegrem que continueu amb aquesta manera de fer-ho, perquè creiem que és la més favorable pels veïns. Diguéssim, el tema de les festes és, els propis veïns t'ho podran dir, de papeleo se n'havia de fer perquè encara estan en temes de subvenció. Nosaltres era algo molt clar. Papers, eliminar-los, i de la mateixa manera que la paeria de Cervera la paeria de Cervera organitza la festa major de Cervera, doncs la paeria de Cervera també hauria d'organitzar les pròpies festes majors dels seus nuclis agregats. És ells que ens diguin el que vulguem que facin, i nosaltres farem amb els acords corresponents amb temes de les despeses. Sí, sí, aquest és el criteri que s'ha portat els dos anys anteriors. Una cosa que en aquest cas ara ja passem al bloc esportiu, el tema de es baixa, jo t'ho pregunto per veure si ho he entès, si el raonament que fem nosaltres és el correcte. Es baixa la partida d'activitats esportives, que entenc són aquelles que fa l'Ajuntament, i s'apuja la partida de subvencions a les entitats, més o menys amb la mateixa quantitat. Suposo que, a veure si el raonament és aquest, una cosa va per l'altra o és que hi haurà menys activitat esportiva aquí a Cervera? Les activitats esportives, que són de 6.000, baixen a 2.000, oi? Vale. Bàsicament s'ha disminuït per quadrar el que són els pressupostos, i després s'agafarà del moment. Suposo que la pregunta que hauríem de fer és, per evitar fer preguntes, que ens diguéssiu quines partides que estan aquí disminuïdes són les que passaran al romanent, que de fet és una cosa que hem fet tots els ajuntaments anteriors. Passem ara a l'àrea de despesa 4, que són les de caràcter econòmic, també començo jo. Em sembla que ja ens heu contestat amb això d'aquí per recalcar-ho. Hi ha la partida de promoció de comerç, que es rebaixa moltíssim. És per el que heu comentat de que no es pagaran les llums? Les llums no van aquí, les llums general no van aquí? Vale, ja està, res més. Després també hi ha una cosa que ens n'alegrem, però la veiem una mica optimista. Les activitats de les visites guiades es doble la despesa. Llavors, i per l'altra banda, augmenta amb la mateixa quantitat el preu públic. Per tant, entenem nosaltres que hi haurà més activitat de turisme, just al doble, perquè el preu és el doble. Perdó, passa de 5.000 a 10.000 euros. És la tendència que és que s'està passant ara. Perdó, és que en tants papers jo em perdo, perdoneu. Vale, sí, passa de 5.000 a 10.000. Vale? Aquí són les activitats, o sigui, les activitats que són tant guiades dels guies i dels campaners. De que entren diners i no és el que es paga dels guies, bàsicament. Clar, és a dir, s'inclou també l'activitat nova que es fa de Fars de Ponent, no? Aquella que es va convencionar. Vale, d'acord. I una altra, i torno a insistir, i a veure si la resposta també és més satisfactòria, com ha sigut la de la pel·lícula. Apareix del mercat de les flors. Va, nosaltres volem saber què és això, quan es farà, quina promoció hi ha, perquè quan ho sapiguem segurament ja estarem d'acord. Però si no ho sabem, tenim els dubtes. I llavors, clar, això voldríem que hi hagués una mica més d'aclariment sobre què és el mercat de les flors, quina finalitat té, a on es farà, què serà, si hi ha algun model en algun lloc, etc. Bueno, el mercat de les flors tindrà sortirà la publicitat, es començarà a publicitar crec que aquesta mateixa setmana, demà, o si no arriba dilluns, tindrà lloc aquesta setmana, entre avui i demà, perquè és el proper 11 de setembre, de maig, 11 de maig.
Bueno, l'11 de maig tindrà lloc el Mercat de les Flors, tindrà lloc aquí a la plaça Major, es muntarà tot el, diguéssim, vam estar parlant amb les botigues que tenien una relació amb jardineria i flors d'aquí Cervera, es va acordar amb elles que aquest any l'edició es centraria només amb elles, que ho tancaríem a la participació de botigues d'aquí Cervera, i farem alguns cursos, algunes intervencions, farem alguna part i ho amanirem també una mica de decoració d'aquí de la pròpia plaça i poca cosa més. No, està bé saber-ho i clar, ara t'he d'arrencar una mica. El que ens ho dius una setmana abans, que haguéssim vist el cartell dient Mercat de les Flors i nosaltres dient què és això, ara ho sabem el que és, doncs, d'acord, no us ha de fer por d'explicar a l'oposició el que penseu fer, que a vegades sembla que vulgueu amagar coses i en realitat no és això. Sembla com si vulgués haver un efecte sorpresa que no és una qüestió d'amagar o no amagar. Nosaltres tenim una activitat pròpia, tenim una marxa, tots els regidors van treballant sobre les activitats de la mateixa casa, de les activitats de la pròpia paeria i les anem publicitant segons la marxa. I doncs, el Mercat de les Flors tindrà lloc la setmana que ve, dissabte que ve. Hem tingut diferents activitats que estaven organitzant-se. A partir d'avui i demà es comença a publicitar el Mercat de les Flors i això, o sigui, no és qüestió, a lo millor és perquè és la primera edició i tal, però... Potser sí, però clar, que els regidors de la paeria que representen, no sé, representen potser a més de 1.000 votants que ens van votar a nosaltres, ens assabentem de que el Mercat de les Flors es fa perquè veiem un cartell penjat, un cartell de la paeria penjat en una paret, és una mica estrany, xocant, vaja, no volem dir res més amb això. Passem ja a l'àrea de despesa número 9, que és l'última del capítol 2, que són les activitats de caràcter general. Sí, la partida assistència a sessions de regidors. Aquesta partida passa de 15.000 a 42.600. Volíem saber a què és degut aquest augment. Pues un càlcul tècnic. D'acord, un càlcul tècnic, no em respon la pregunta. Entenc que amb 15.000 s'havien de fer modificacions, no n'hi havia prou. Potser les juntes, com es diu això que feu? Comissions de consulta han fet augmentar aquesta despesa? No ho sé, estic dient coses que no sé, perquè jo no ho he calculat, però clar, no és de 15.000 a 20.000 ni a 25, sinó a 42. No tindrem cap tipus de problema en poder passar això per escrit, però els preus, que les remuneracions, més que res, de tots els que estem aquí, els 13 sentats, són públiques, es van aprovar el primer dia. És més, de les comissions i tot, hi ha molts que no cobren una remuneració per assistències. Els que anem per remuneració d'assistències tampoc les cobrem totes, hi ha moltes que vam renunciar, i és això, és un càlcul tècnic. Ja l'explicarem per escrit quins són aquesta justificació d'aquest augment, però que segurament, com vostè sabrà, podria ser que la comparativa amb l'any anterior no fos fidedigna, perquè potser també es va incrementar després amb un romanent, que ara mateix tampoc ho sabria dir-te exactament. No, pensava igual farem plens cada 15 dies, no sé. El ple de cada mes és una cosa que vam aprovar el primer dia. Sí. L'altre, també s'ha dit, però els 500 euros per la commemoració del títol de ciutat de Cervera, com el dia del nomenament de Teresa Salat com a filla predilecta de la ciutat de Cervera, el seu marit va dir que era, va insistir molt en que la Teresa insistia en que, o sigui, que esperaven que això ja estigués en marxa, que si posessin tots els recursos i tots els esforços per part de la paeria. Què està previst fer amb 500 euros? I no és una qüestió econòmica, potser hi ha gent que treballarà sense tenir una remuneració i podrà fer una planificació i tot un relat i podrà explicar tot la preparació en si dels 1.000 anys de la carta de poblament sense que cobrin diners, sinó voluntàriament a contribuir a la seva ciutat i al seu municipi. No entenc per què té una perspectiva tan econòmica de les persones que han de cobrar o han de percebre una remuneració per poder contribuir al seu municipi. Llavors entenc que de la manera que ho està explicant és que no ho sabem, per tant no s'ha començat a fer res. Quan es farà, quan es començarà
es farà previ al 26, es començarà l'1 de gener del 26, perquè és, no sé. Com hem dit, hem començat a treballar-hi, ens hem començat a reunir persones, tenim previst crear una primera reunió en la qual, però que és una cosa que haurà de ser de proposta de primer de govern i després que ja haurem d'obrir pel propi mil·lenari de la carta de poblament, i que és una cosa que anirem treballant, i es farà una programació des de l'1 de gener del 2026 fins al 31 de desembre del 2026. I és una cosa que aquest any creem la partida, la dotem de 500 euros per algunes despeses que puguin ocasionar. Tots els treballs que es faran ara seran més d'un punt de vista més de pensar, més de pensar quina és una puja d'idees, de començar a reunir les persones que s'encarregaran. El treball més de preparació recaurà principalment el 2025, que és el previ, i sobretot començarem les activitats a preparar les del primer any i el segon. I haurem de veure també, perquè una cosa és si tinguéssim o podem preveure una financiació extraordinària per al mil·lenari o no tindrem aquesta financiació extraordinària, perquè si no tenim aquesta financiació extraordinària haurem de preveure que totes les activitats que fem les fem al voltant d'aquest mil·lenari com una temàtica única. Si tinguéssim una financiació extraordinària, doncs ja veuríem aviam què fem amb aquesta financiació extraordinària. Però també comprendrà que es depèn d'això, no depèn de nosaltres, sinó d'institucions superiors i de gestions que intentarem fer. Bé, jo crec que el mil·lenari de Cervera es mereix no tan sols tenir una financiació extra, sinó declarar-ho any, com pot ser el mil·lenari de les valls de la Vall de Boí o qualsevol altre mil·lenari. Vull dir que us encoratjo a que aneu i lluiteu perquè el mil·lenari de Cervera sigui reconegut a nivell de Catalunya, no només que ens donin una subvenció, sinó que s'impliquin d'altres administracions. I així ho farem. És més, li trasllado que en la reunió que he dit abans, que em van reunir amb la consellera de Cultura de la Generalitat de Catalunya, els hi vam traslladar aquesta voluntat i ens van dir que hi hauria la manera d'explorar, mirar, aviam si es podria practicar. Jo vaig sentir-me en aquell moment confiat que això seria així i que ho hauríem d'anar treballant, però ho havíem d'anar treballant. Llavors serà una qüestió ja del temps que dirà si és que això podem aconseguir-ho o no. De la nostra part, tota la voluntat, però també dependrà una mica de la Generalitat, aviam si ho podem aconseguir això també. Almenys la part del nomenament com a mil·lenari de la carta de poblament, no de Cervera, i de la qüestió de la finançació extraordinària que poguéssim rebre per la celebració d'aquesta efemèride. Perfecte. I per últim, per part meva, la partida de publicitat i propaganda, comunicació paèria, també té un augment. Aquí volia fer esment que la traça entesa com a agenda cultural, que l'any passat va ser quan va desaparèixer en paper per qüestions de quadrar pressupost, com sempre s'han de quadrar els pressupostos, però el primer i el segon any sortia en paper. Voldria preguntar si han intenció de recuperar aquesta agenda cultural amb aquesta propaganda i publicitat, o aquest augment no té res a veure amb això. No, això és l'augment és un dels preus de tot el tema de l'edició de la impremta de la pròpia revista de Paeria. La major que volem treballar per la major pública, o sigui que surtin més números durant l'any. Estem treballant amb una agenda anual d'activitats culturals, perquè hi ha moltes activitats aquí a Cervera que són recurrents, que ja se saben quan d'un any per l'altre que es faran. Llavors estem treballant amb aquesta agenda cultural, l'únic que és una qüestió que estem plantejant ja cara sobretot l'any que ve, també per moltes activitats que potser preveiem no fer, i que anirem actualitzant aquesta agenda segons la pròpia revista que vagi traient. Bé, doncs amb la part aquesta de les despeses generals, ara volíem preguntar sobre les despeses de protocol, presentació i actes d'alcaldia. És una partida que augmenta un 44%, passa de 11.000 i poc a 16.000 euros. Suposo que això serà per més despeses de representativitat, més actes d'alcaldia. Si són actes d'alcaldia, quins actes són, etcètera, etcètera. Pues, són les mateixes activitats més o menys que l'any passat. És la quantia, els de 16.000 euros aproximadament, de quan vostès van estar elaborant els pressupostos, van considerar per quadrar els pressupostos retallar a 11.000 euros i després van dir que els tornarien a augmentar, doncs dona resultant aquesta activitat. No és que es facin més activitats des d'alcaldia, sinó que es manté l'activitat que s'havia fet fins ara, o es ve fent fins ara. D'acord, només que nosaltres fèiem bastant menys pica-piques.
Pica-pica són els mateixos, no n'hi ha més, només n'hi ha un de més, que és el de, és el de, és el de l'Aquilarre, però els altres són el, quan feien una jubilació, jo me'n recordo el ple del maig, del 20 i pico de maig que van fer aquí la, una jubilació, van fer els mateixos, o sigui, totes les activitats són les mateixes, no, no hi ha hagut un increment de més a més. D'acord. Ara, ara passem al tema, al tema del, al tema de, tornes al mateix, que ens expliquis una cosa que fareu i que abans de veure la penjada del cartell ens deies el que és. Hi ha una partida de 1.000 euros, que no és poc, per al Dia d'Europa. Dic que no és poc perquè per la Diada Nacional de Catalunya s'hi destinen 600 euros i pel Dia d'Europa 10.000. No ho sé, ja ho sé, tots creiem en Europa, però és que també creiem molt en Catalunya. Per tant, aquesta diferenciació, no sé a què es deu, per tant, suposo que deu ser, i ara em sembla que és dintre de poc el Dia d'Europa, crec. El 9 de maig és. El dia 9 de maig, és aquí el dia 9 de maig, no sé, plena campanya electoral, no sé com anirà la cosa, però aquests 1.000 euros del Dia d'Europa, del 9 de maig, deuen estar organitzats, perquè si no malament. Què és, què es farà? Teniu el cartell fet ja? Per mi el Dia d'Europa i el dia de 11 de setembre és el, són igual d'importants. Hi ha una diferenciació molt clara. El Dia d'Europa, malauradament, fins ara no s'havia celebrat mai. L'11 de setembre, per sort, es va celebrant. La diferència és que la participació dels partits polítics, o en aquest cas o de la ciutadania en general o la païria, de la païria en general, voldria, per simplificar, el dia 11 de setembre és merament com testimonial, per una manera. Som els partits polítics, cada un que estem aquí sentats, o alguns almenys, que contribuïm a fer pues, ofrenes de flors allà al Monument de les Quatre Barres, però això ho financiem cada un de nosaltres des de les nostres comptes. El Dia d'Europa es planteja diferent, una cosa també, una iniciativa nova que es fa. Com ja us vaig adelantar, el que farem és una pujada de la bandera on participareu cada un dels... no sé si encara us ho han dit o no us ho han dit, un representant, bueno, jo us vaig dir-ho per la part del representant, exactament, de que cada un dels representants de cada partit per poder pujar aquesta bandera. Els portaveus també estem mirant aviam si podeu tindre algun tipus de col·laboració amb aquest fet. També preveiem doncs, que hi hagi una participació de la coral i que hi hagi un acte, doncs, un principi de celebració que mai s'havia celebrat, també una lectura d'un manifest. Pues, que hagi començat, o sigui que Europa està aquí, formem part d'Europa i això ho hem de reivindicar també. Bé, doncs ja, a part d'ixar la bandera es deurà fer alguna cosa més. Repeteixo, tindrà una la coral, hi haurà diferents elements i també aquí hi ha despeses, per exemple, de comprar d'una bandera d'Europa, que com que fins ara no sé per què no sé, les banderes d'Europa no eren agradades amb aquesta paeria, pues, ara mateix pues, se n'han hagut de comprar. D'acord. La següent partida és la locomoció dels carrers electes, passa de 900 a 4.000. No és que hagin d'augmentar. Eren 900 fins ara perquè els anteriors regidors que tenien dedicació exclusiva i renunciaven, ja fos per una administració o per una altra, renunciaven a les despeses de locomoció. Res, nosaltres sé que esteu disposats a fer-ho perquè pel que he vist heu renunciat també amb algunes assistències, doncs convidem a que renuncieu a les despeses de locomoció. Jo aquí faria una aportació de que particularment quan nosaltres hem de fer un desplaçament per la feina i per motius laborals i sobretot estaven enfocats a treballar per, pues, pues, bàsicament per buscar més financiació a la casa, creiem necessari que aquests desplaçaments es puguin ficar i no incorporem ni dietes de menjars ni res, sinó que és la pròpia locomoció dels vehicles que normalment sempre agafem i agrupem amb un sol vehicle. Sí, el que passa és que estem dient és que hi ha una altra opció que l'havíem utilitzat. No l'utilitzeu, és lícit. No, tampoc no us movíeu tant com es movem nosaltres. Perdona. Perdona. Sisplau. Vinga. Vale, crec està, que... Crec... Està recollit els quilòmetres. Sí, sí, sí. Sí, sí. Sí, sí. Ves pots comprovar-ho tranquil·lament. A l'alcaldia hi ha
la relació perquè es feia igualment i cada mes renunciava a les despeses de la locomoció. No sé què vol dir tant. No, vostè tenia tant un sou, jo no cobro un sou de la paeria. No, no. No cobro un sou perquè va renunciar, perquè és incompatible en cobrar un altre sou del Senat amb el qual hi passes dos o tres dies a la setmana. No passo tres dies a la setmana, són concretament dos i no totes les setmanes. L'últim que hi ha és aquest, el treball d'altres empreses de l'Administració General i Laboral. Ja sabem el que és els reforços que hi ha a l'administració pròpia. La pregunta és si es farà concurs, que és el que fem sempre. Suposo que sí, perquè és de 45.000 euros, no. Jo, amb aquest tipus de preguntes, ho deixaré ben clar. Nosaltres, a diferència de com s'ha fet fins ara, som completament a favor de complir els plans de contratacions, completament a favor de complir amb les lleis de contratació, i així ho estem fent i així ho estem solucionant. Llavors, tot el que per llei s'hagi de licitar, es licitarà, tot el que per llei s'hagi de... O sigui, complirem el que és la llei. I és més, treballarem perquè les licitacions estiguin... Puc adelantar, el pla de contratació que van elaborar el 2022, que es va quedar congelat fins pràcticament uns mesos, quan hem pogut tindre, nosaltres vam creure que s'havia d'aplicar, vam contractar o vam agafar una persona especialitzada només perquè apliqués aquest pla. Pròximament ho haurem d'acabar a veure, però en vora 5 mesos, 6 mesos haurem complert tot un pla de contratació que en dos anys no es va ni tocar quasi ni una coma. I és més, estem ja planificant la pròpia augment o actualització d'aquest pla de contratació que el 2022 es va actualitzar. Llavors, tot el que s'ha de licitar, ho licitarem. Tot el que s'hagi de concretar amb contractes menors, o sigui, és complir la llei, és el que farem. Llavors, no ens preguntin si incomplirem la llei, perquè sí, clar que complirem la llei. No diguem pas d'incomplir la llei. Només et recordo que els plans de contratació són anuals. Passo a preguntar de participació ciutadana. És poc significatiu el que hi ha aquí. El que passa és que nosaltres tenim una sensació, segurament equivocada, no, segurament que vosaltres considereu que equivocada, nosaltres considerem que no. Entenem que aquesta paeria no aposta excessivament per la participació. Exemples diversos. Els primers que han de participar són els de l'oposició. Ens diràs que no volem entrar al pacte de ciutat, però això ja no s'ho creu ningú. I després l'altre que volia comentar és que, per exemple, acabem de parlar ara del tema de la commemoració del mil·lenari, que no serà el mil·lenari, que serà de la Carta de Poblament, i s'ha pensat els 500 euros són anecdòtics, no? En començar a convidar les entitats, començar a convidar els grups de l'oposició per formar alguna comissió per tirar-ho endavant. Recordo, i no era el nostre govern, sinó un dia anterior, quan es va fer la capital de la cultura catalana, dos o tres anys abans, ja s'havia reunit tota aquesta gent. I ara nosaltres entenem, i això és una de les més fortes implicacions de la ciutadania, o sigui, és a dir, participació ciutadana. Per tant, nosaltres entenem que no us faci por que la ciutadania participi. Participi en global, el de participar, jo et vinc a veure i et demano no sé què i et dono, això d'aquí no és participació ciutadana, això és participació de ciutadà, no de ciutadana, de ciutadania. Només era això. I ara ja hem acabat aquest capítol i anem a les despeses financeres, que no en parlarem. Però perquè són interès. Perdona. Deixa'm que respongui aquesta crítica. Una, li agrairia que em critiquessin un cop això estigui... O sigui, quan estigui fet la cosa, el mil·lenari em podran criticar com ho he fet un cop estigui fet, o com ho ha fet el govern un cop estigui fet, no abans, perquè sí que hi estem pensant, hi estem treballant, hi estem pensant en persones, en entitats, i que al final és una escala, hi haurà una persona, o potser poden haver persones que ho tirin endavant i després hi haurà tot una estela, perquè la participació haurà de ser de tot Cervera, perquè al final és una involucració del municipi que va celebrar un fet concret. I després el tema de la participació ciutadana el podem entendre de moltes maneres diferents, però jo crec que està bé molta participació ciutadana perquè els ciutadans, en el seu conjunt, és una ciutadania. Llavors, que hi hagi una participació i un augment molt significatiu de la participació individual de molts ciutadans que vinguin aquí a la paeria a explicar-nos com veuen Cervera i com millora Cervera i en molts diferents aspectes, això també és participació ciutadana. Jo no menysprearia la participació dels ciutadans individuals que vinguin aquí a puguin contribuir al seu municipi a millorar i que se sentin escoltats.
perquè la participació ciutadana es pot interpretar de moltes maneres. O es poden fer reunions que vinguin quatre i que siguin els quatre de sempre, o es poden fer reunions individuals i que vinguin moltes persones diferents, quasi cada setmana i quasi cada dia, i explicant el seu punt de vista i de diferents motius. I quan es vulgui treure algunes coses, els hi consulta inclús quan han vingut a fer algunes coses, algunes aportacions a qui servirà. Llavors, jo no menysprearia aquesta participació de cara a individuals de ciutadans, perquè hi ha de tot. I mira que la ciutadana també la respectem. Inclús la seva aportació, no sé si ho han vist, dels propis pressupostos amb temes d'inversions, hem mantingut les inversions dels pressupostos participatius que van portar a terme i els tenim recollits aquí a la pròpia inversió. Llavors, de participació ciutadana n'hi ha, i de participació amb vostès, a mi em diu que no s'ho creu ningú que hem participat, no van acceptar el pacte de pressupostos, però els hem hagut d'elaborar sols. Vostès no han volgut contribuir a elaborar els pressupostos amb nosaltres. Llavors, no és que no s'ho cregui, és un fet. Jo explico el que hi ha. No han participat, doncs és així. Parlarem després d'això. No, és sí, és clar, molts tipus de participació. Hi ha la participació activa i la participació passiva. És a dir, aquell ciutadà, n'hi deu haver algun, que pense, m'agradaria que aquí Cervera es fes això, però hòstia, fa una mica de mandra anar a l'Ajuntament a demanar-ho, a preguntar-ho. Aquest ciutadà no participa i potser participaria si es digués, agafem el reglament de participació ciutadana, que el tenim aquí en algun calaix, i fem un Consell de Ciutat, o fem un Consell Sectorial d'això. I aleshores es podia treballar. I una manera de participar és convidar la gent a participar, a fer coses en grup. Fer coses individuals estan molt bé, però normalment l'ésser humà té una característica que normalment pensa per ell primer i després per l'altre. Llavors es corre el risc del que ve, el que ve a demanar alguna cosa, ve a demanar alguna cosa per ell, no per Cervera. És possible que et passi això, eh? I a vegades passa. Jo he sigut alcalde i me venia gent a demanar coses i me les demanava per ell, no ho demanava per Cervera. Llavors, clar, si només utilitzem aquest tipus de participació pot ser una mica esbiaixada, però és igual, són maneres d'entendre la gestió municipal, així, tal i qual. Jo només dic que respecto totalment la seva posició, és la seva posició, no és la meva posició, i es sorprendria gratament de les propostes que rebem, o jo rebo particularment quan venen els ciutadans a veure'm, propostes per Cervera a nivell individual. Poden vindre una persona i em dir-me, em sento sola, per donar un exemple, vull activitats en les quals em pugui reunir amb persones que se senten com mi, com a jo, o que pugui trencar aquesta solitud que jo ara mateix sento i estem treballant. Perquè al final, quan estem fent amb la lògica que vostè ha explicat, està decidint vostè per tota la ciutadania. Jo el que estic fent és agafar la ciutadania, que em diu les seves preocupacions i plantejar activitats a partir de les quals els seus interessos, les seves preocupacions puguin néixer. Una cosa és que neixi la participació o neixi la iniciativa de baix cap a dalt, o l'altra imposar-la de dalt cap a baix, que pot ser legítima. Jo dic, ho respecto i no ho critico, és la seva posició, no és la nostra posició és una altra. Continuo, ho sento molt. Evidentment, nosaltres mai parlem de dalt cap a baix, la participació és precisament de baix cap a dalt, però és participació col·lectiva, no individual. Val? Ho entens? Perquè, evidentment, si és individual, 1.000 persones tenen 1.000 opinions. Reunim les 1.000 persones i traiem-ne una d'opinió, o dos, o tres, o quatre. I aquestes que surten, que es van de baix cap a dalt, són les que els de dalt han d'anar. No els de dalt dir, no els de dalt dir coses com, per exemple, vull fer un pacte de ciutat, veniu vosaltres i farem un pacte de ciutat. No us agrada com el voleu fer? Pues no fem pacte de ciutat. Això, aquest tipus de participació és de dalt cap a baix i no de baix cap a dalt. Jo ho sento, però en aquest sentit que se'ns acusi a nosaltres de que no creiem en la participació i o que el model de participació que estem dient nosaltres no és correcte, pues no ens agrada. No dic que sigui, jo dic que és el seu model, no és el meu model. Jo quan a mi em venen, o la regidora, per exemple, un exemple de benestar social, de les activitats de la gent gran, li poden vindre i dir que a mi tinc aquest interès en fer això, doncs nosaltres ho portem a terme, perquè és una cosa.
Ara bé, el vostre sistema, el seu sistema és de que jo, una ment pensant, pense per un col·lectiu i muntem unes activitats per agrupar aquest col·lectiu. És una diferenciació d'allò, però no, vull, no és per entrar en més debat. Bé, esperem que la gent que ens estigui escoltant ho entengui millor del que s'està explicant vostè. Continuo, perquè se'ns farà les 12 de la nit. Nosaltres tenim preguntes i creiem que la ciutadania es mereix, tenim preguntes que volem que la ciutadania les escolti, les respostes, per això les fem, no per nosaltres. El Fons Social d'Emergència ha desaparegut. Com es gestionaran les emergències que puguin sorgir? Doncs com s'han fet fins ara. S'han fet fins ara perquè hi havia una partida. Doncs com s'han fet fins ara. Però aquesta partida ha desaparegut. Quan surtin les emergències corresponents de les previstes, ja es cobriran amb els fons necessaris que es facin. Però sabem què és la partida del Fons Social d'Emergència? A qui va destinat? Jo et dic, li reitero, o sigui, no és una qüestió de treure per treure, és quan tinguem tinguem una emergència en el tema d'aquests, ho farem. Ho farem sense partida, es trobarà d'un altre lloc. Aquestes persones sense sostre que estiguin dormint al carrer i se'ls hagi d'atendre, perquè per això és aquesta partida, aquesta despesa que és immediata haurà de sortir d'alguna altra partida, perquè no hi haurà temps de crear-ne una altra, de fer tot el procediment. Diguem, doncs es traurà de protocol o es traurà d'un altre lloc. És una partida relativament petita que crec que és important. Una altra pregunta, dirigida a la Judit Quim. El conveni amb la cooperativa Sempre Viva s'ha reduït de 3.000 a 1.000. Què em pots explicar per què? El conveni aquest és molt fàcil. El pressupost de l'any passat eren 3.000, perquè per conveni marcava que el primer any eren 3.000 i a partir del segon any, el tercer i d'això, només eren de 1.000. Bàsicament és això. Vale, d'acord. O sigui, la intenció és continuar treballant amb ells. Perfecte, ens n'alegrem molt. La subvenció de l'orgue de la parròquia de Cervera és un ajut directe sense haver de justificar res? Com està contemplada aquest ajut? O sigui, entenc que s'inclourà dins del pla de subvencions? Com es gestionarà? Montse Closa. Això del jo no tinc ni idea, d'això no ho porto jo. Això potser ho porta el Ramon, el de l'orgue. Ho portes tu, Ramon? Jo no ho portava, això. Bueno, jo sí que et puc contestar que està dintre de lo que tu comentava abans, el Pla Estratègic de Subvencions, junt al conveni dels Diables, Caravel de Secà i l'Orga també. Està dintre del pla estratègic. Sí, està plantejat com una subvenció. Evidentment, sí, doncs després el pla estratègic s'ha avaluat en quines condicions han de fiscalitzar ells, que s'ha de fiscalitzar. Evidentment, doncs, aquesta partida doncs, no és ni molt menys ni el 100% ni el 50% del cost, i per tant no hi ha problema si ho fan, no hi ha problema fiscalitzat en si. Ja ho sabeu, bàsicament són el 50% o el 100%, en aquest cas és igual. El conveni acabem de fer el que sigui, però complien segur. I si no el fan, evidentment no tenen els diners. No, sóc conscient que no és el 100%, per suposat, perquè jo mateixa també aportaré diners per l'orgue, perquè és patrimoni, és cultura i és Cervera. Per tant, es mereix que se l'ajudin. Simplement preguntava com està previst gestionar-ho. Sí, no, només en aquest cas, que potser ens equivoquem de regidor perquè nosaltres ens guiem per la classificació que hi ha per programes. I clar, lo de l'orgue està dintre patrimoni històric-artístic. Per això preguntàvem a la regidora del patrimoni. Suposo que és una qüestió que cal acabar de quadrar els conceptes, vaja. I una última de subvenció per part meva, també dirigida a la regidora de Benestar.
que no sé si és un error, però hem vist que totes les subvencions d'aquest programa s'han mantingut en el mateix import, menys una, la subvenció a l'Associació de Salut Mental Ondara Sió. És un error o per què aquesta és l'única que es redueix? La d'Ondara Sió, jo tinc 5.000 de l'any passat i 5.000 aquest any. Doncs això, que si no s'ha sentit, crec que no s'ha sentit, perquè uns es sentin, surt que ja estava 5.000 i aquest any surt a 3.000. O sigui, el 23, 5.000 i el 2024, 3.000. Llavors, com si és dit, un error... Com hem dit, totes les subvencions no les hem tocat. Si hi ha un error, és un error. Però avui si estem aprovant diferència... un document que està quadrat al cèntim. Si aquí s'hi han d'afegir 2.000 euros, aquest document no és correcte. I ho solventarem. Val. Bueno, com haureu suposat, estem ja al capítol 4, estem parlant de subvencions i d'ajuts i de transferències. Res, aquí volíem parlar que ha desaparegut el conveni que es feia amb el Consorci de Normalització Lingüística, que era per cobrir les despeses dels cursos de català. Això ha desaparegut. Suposo que encara que hagi desaparegut, el conveni es continuarà fent i hi haurà, o no, això és el que podríem preguntar, si es feia així, els cursos de català, com es gestionaran a partir d'ara que no hi ha conveni? Doncs vam estar parlant amb la tècnica, estem mirant ara també amb el tema d'associació, de moment hem congelat aquesta decisió de fer el conveni perquè augmentava la despesa a 12.000 euros, vam estar parlant, és una qüestió tècnica, que ens deien que no hi ha, ara mateix no hi anaven moltes persones, al mateix cursos ja estaven anant, perquè també donaven els mateixos nivells a l'escola d'adults i era l'escola d'adults on ja sí que hi havia el gran volum de persones. Llavors era una despesa que vam dir que ara en moment la congelàvem i miràvem què és el que fèiem a partir de les resultats tècnics que ens estaven traslladant. Bé, i l'última de l'apartat del capítol 4, en aquest cas ens anem al cinema. Sabem que ho sabem perquè ens van comunicar, no?, que el cinema La Boia no es feia, era decisió també de l'entitat, el que passa que llavors aquí s'hi destinaven 6.000 euros. Ja hem sentit que és previst fer cinema al carrer, a la fresca, etc. etc. És per tenir un concepte més clar de si hi ha alguna proposta, a part d'aquesta que no deixa de ser molt puntual, per fer alguna proposta que ajudi a la promoció de les projeccions de cinema a Cervera. Estem treballant en recuperar el cinema comercial d'aquí Cervera i estàvem mirant si podíem començar aquest any i el Gaudí. O sigui, representa que ara mateix el tema del cinema volem que siguéssim revaloritzat i ens faríem cinema a la fresca, el cicle de Gaudí i el cinema comercial. Aquests són els tres objectius que tenim marcats. El primer ara que començarem a treballar serà el cinema a la fresca perquè és el que més tenim a damunt, és a l'estiu. Després el comercial i el Gaudí seran els dos que estem ara treballant, que estem mirant si ho incorporem aquest any o cara l'any que ve. Sobretot depenent de com queda el tema dels espais on es podria celebrar tot això. D'acord, ens alegrem. Ara passem al tema del capítol 5, fons de contingència que no existeix, però podem fer un apunt. Sí, només fer un apunt. Suposo que abans es confonia quan he parlat del fons social d'emergència amb el fons de contingència. El fons de contingència és una quantitat que es guarda per emergències de paeria. Una despesa puja més, suposo que hi ha hagut aquesta conclusió. Aquesta partida desapareix, però en canvi en les bases d'execució parla de la necessitat de la seva existència. Una mica incongruència, però entenc que no els hi ha quadrat per encabir doncs, totes les seves, els objectius que vostès tenien en quant al pressupost. Ha sigut una cosa tècnica ara mateix, no sabria dir-li concretament
Això, però no és un fet de quadrar o no quadrar. Aquí també hi ha una part que vam agafar l'execució del pressupost de l'any anterior i a partir d'aquí vam elaborar uns pressupostos perquè volíem que fossin realistes i tinguessin la màxima transparència possible, i això és el que estem intentant aplicar. D'acord, passem al capítol 6, el de les inversions, i després de la intervenció que heu fet abans, deixeu-me fer un apunt. El tema de les subvencions que ens atorguen les entitats superiors, la Generalitat, la Diputació, etc., moltes vegades van per concurrència competitiva i hi ha unes bases. Amb aquestes bases et diu la quantitat de la subvenció que aportin i la que haurem de portar nosaltres. És a dir, explicar la cosa dient nosaltres anem a buscar subvencions perquè hi hagi l'euro que portem ens en tornin un i mig ells, és certa, però va al revés. És l'administració que diu convoco per les quatre que es van guanyar de l'OSIC de patrimoni. Clar, allà no decidíem nosaltres si era un euro per un i mig. Ells van fer les bases i van dir això va al 100%, això al 80%, això al 60%. I va així. Aleshores, clar, el fet de que hi hagi un any més inversions o menys inversions depèn, com molt bé has dit, de trobar subvencions. Però clar, les subvencions no han d'existir, si no, no les trobarem. I perquè existissin hi ha d'haver una convocatòria. Sobre el tema de les subvencions, el que volíem dir és el següent. Hi va haver unes subvencions previstes inversions previstes al 2023 que no es van poder materialitzar, però algunes d'elles les han recuperat. I aquí és on volem agrair precisament que s'hagin recuperat les dues inversions que amb el procés de pressupostos participatius de fa un any van sortir escollides i que van caure de l'any passat, però recuperen aquest any. Evidentment, allò no va ser una cosa que l'Ajuntament de llavors va decidir fem això i vosaltres voteu, sinó que era una participació ciutadana amb la qual tots els ciutadans que volguessin van haver de participar des de baix dient quines inversions volien fer, s'obria la porta a tothom a fer-ho i es van presentar. Va haver unes 300 participacions. I després això serveix no només 400 i pico, mira, van a descomptat, no només va servir per escollir-ne dos, sinó que va servir per escollir-ne 10. Per tant, l'Ajuntament té una aproximació de la ciutadania de Cervera que lliurement ha participat en una convocatòria de pressupostos participatius amb les quals estan ordenades. Ho dic perquè quan decidim fer inversions, doncs també es pot mirar les que han allà i que no van ser aprovades, no van ser aprovades perquè el pressupost només era 50.000 euros i només n'hi havia per aprovar dos. Però si allà la que va quedar tercera, que no en tinc ni idea quina és, no ho recordo, doncs potser hauria estat una de les que hagués estat el pressupost d'inversions, o com a mínim consultar si es podia anar. Sí que veiem que han desaparegut ja del tot algunes inversions que feien. Per exemple, el carril bici ha desaparegut, entenem que ja s'ha finiquitat del tot. N'hi ha algunes que no sabem si han desaparegut perquè s'han fet ja o perquè han desaparegut. I algunes són de vosaltres. Per exemple, els tancaments de joventut que havia pendents es van fer això. Doncs no hi ha partida aquest any per fer-ho. Allà a joventut hi havia un problema de vidrieres que s'havien de canviar. Doncs això procureu recuperar-ho perquè era greu això. Aquest any no hi ha partida. Vols que continuï? Sí. Tot és necessari. No tenim diners per tot, no podem demanar un crèdit de 13 milions d'euros per fer-ho tot. Aquí hi ha hagut una priorització segons les necessitats del municipi. Vam estar reunint-nos i considerant amb diferents, sobretot amb ciutadans que ens han traslladat la seva opinió, però també amb col·lectius com és els teixits associatius, d'empresaris, de comerç, etc. De totes les consultes, de tot aquest procés, el que vam fer és una priorització política, que és la que nosaltres, el mètode que nosaltres creiem, que espero que el respectin, igual que nosaltres respectem el seu, tot i que no hi creiem. Però el respecte és una cosa que jo crec que ha de ser-hi. D'aquesta manera també vam respectar que aquestes dues propostes guanyadores poguessin estar dins del pressupost d'enguany perquè es duguessin a terme.
tot i que se buscarem aviant també per aquells elements que nosaltres potser teníem alguns dubtes, doncs, poguessin resoldre's. Dit això, doncs, les inversions, això és una priorització política del govern d'ara. El govern d'abans tenia unes prioritzacions polítiques, diguem-ho així, que no eren polítiques, però moltes vegades eren tècniques, com és aquesta, que no caigui el vidre de l'edifici, que és nostre. I una altra pregunta que vull fer, els banys de la biblioteca s'han millorat? No. Doncs hi havia una partida que nosaltres vam prioritzar perquè creiem que era interessant per a la ciutadania que els banys de la biblioteca fossin dignes, o tinguessin, i una valoració tècnica, nosaltres la vam prioritzar, la vam fer, va desaparèixer del pressupost l'any passat i no s'ha recuperat aquest any. No sé si és recuperable o no, però pensem-hi, perquè en aquestes coses que nosaltres, no perquè ho decidíssim nosaltres és que fos bona, sinó perquè els tècnics de la biblioteca i els usuaris demanaven que els banys fossin millors. Hi havia una partida de 21.000 euros que no és menor, en aquest cas si és obra sí que seria contracte menor, però no s'han pogut millorar i em sembla que això és recuperable. I 21.000 euros, no sé, potser significaria pujar un 0,2% al crèdit a demanar. Però reitero, totes les inversions sempre seran necessàries i urgents o importants, per d'una manera. Aquí el que hem fet és una priorització, no podem tampoc fer créixer desmesuradament el crèdit de la casa, ha de ser un deute sostenible i sa, per d'una manera. I el que hem fet nosaltres és, no és que llencem les inversions que ens oblidem, sinó que tenim una bossa d'inversions i anirem fent a poc a poc. Hi ha moltes coses que també, com que som un equip de govern, un equip de govern nou i tenim noves idees a fer, per exemple, el tema dels lavabos de la biblioteca, per exemple, si no estem treballant per a traslladar la biblioteca fora d'aquest edifici i traslladar a un altre edifici, haurem aturat aquesta decisió per incloure-la, que sigui coherent amb les decisions que prenem més endavant. Llavors, és un conjunt de tot això, s'ha de mirar d'una forma molt més transversal i a partir d'aquestes noves prioritzacions aniran fent. Però no hem llançat, com ha vist vostè, de les inversions que l'any passat vam reduir del crèdit, no es vam eliminar, estan en una bossa i aquesta bossa es van agafant segons les prioritzacions que anem fent. Ara, per exemple, doncs hem pogut veure que hem prioritzat doncs, que es puguin fer una intervenció de millora del ferm del polígon, doncs una priorització política vers d'altres prioritzacions, però això segons les persones que estiguin al govern, i en aquest cas som nosaltres i fem i proposem aquesta priorització. Sí, diferències de criteri en prioritzacions, no dic per res. Aprofito perquè has dit algo i també ens ajudaria a tots. He dit a parlar de trasllat de la biblioteca, per tant, els grups de l'oposició no en sabem res. Quan ho sabrem? Quan surti el concurs pel contracte? Clar, són coses d'aquestes que, on hi ha la biblioteca? Ara vindrien aquestes preguntes que no venen al cas, però potser és una cosa que la ciutadania li interessa. I insisteixo, i ara és una mica de broma, si aquest trasllat tarda 5 anys a fer-ho, estarem 5 anys amb els banys actuals? Aviam, la partida de millora de camins rurals no està pressupostada el 2024, tot i que sí que hi ha contemplat en els ingressos la partida. El capítol 2. Sí, està al capítol 2. Vale, la del capítol 6 ha desaparegut. És que no és la millora d'un camí, no és, o sigui, en aquest cas no és una inversió, és un exactament. Vale, d'acord. Gràcies. Què més? Heu dit, si no s'ha dit, però aclariu-m'ho. Els 150.000 euros de pacificació del trànsit urbà, heu dit que consistia? És una subvenció d'interior, del Departament d'Interior, que va vindre a fer la visita, vam demanar que vingués a fer la visita al director territorial d'Interior. Ens va comentar que hi havia una línia de subvenció de 150.000 euros com a màxim per demanar per actuacions de pacificació del trànsit, havia de ser en vies interurbanes, si no m'equivoco, això ho podrà detallar molt més la regidora de mobilitat, si vol. No, t'ho dic,
És la mateixa subvenció que vau demanar l'any passat pel carril bici i que no us van donar. Doncs és la mateixa que volem demanar nosaltres per eixamplar la vorera del carrer Victòria. Si ens la donen la podrem fer, si no ens la donen no. Ja ha quedat explicat. D'acord, 150.000 euros eixamplar una vorera? Millor, no? Bueno, és l'arranjament de tot el carrer Victòria. I no és una qüestió que nosaltres, o sigui, tampoc no voldria que insinués que nosaltres malgastem els diners. No, en cap moment he dit això, he fet una observació, que déu-n'hi-do. Bueno. No, en cap moment, disculpeu si ha semblat això. Bé, ara sí que no estic d'acord amb el que, o sigui, no estem d'acord amb vosaltres amb el que ara diré. Heu dit que les subvencions, hi ha prioritzacions en quant a necessitats tècniques, que per exemple els lavabos, doncs, hi ha altres coses que prevaleixen davant dels lavabos, però en canvi poseu 66.000 euros per comprar la casa Moixó. Sou conscients del que val restaurar aquesta casa? Perquè amb 1 milió d'euros no n'hi haurà prou. Nosaltres creiem que, o sigui, hi ha una partida d'ingressos de venda, que ho he explicat al començament, de venda de patrimoni, perquè les parcel·les són patrimoni, i n'adquirim més. Nosaltres no veiem la necessitat de comprar aquesta casa, tot i que tant de bo poguéssim tenir tot el que volguéssim, però som un municipi de 9.500 habitants, que tenim molt patrimoni, que la major part de les despeses van pel manteniment i la conservació amb inversions o partides de manteniment amb patrimoni, que si fóssim un altre municipi que no tinguéssim tot aquest patrimoni podríem fer infinitat d'activitats, d'arreglar carrers, de serveis socials, d'un munt de coses, i en canvi ens anem a comprar més patrimoni en una casa que el valor és de 66.000, però hauria de ser de zero i de pagar-nos per haver-la de comprar, perquè per dins s'ha de fer absolutament tota nova, perquè ja està de dins, vull dir, no sóc conscient del que hi ha allà dins. Tant de bo poguéssim tenir això i diguéssim, us felicitaria, fóssim un ajuntament amb el doble de pressupost, però som Cervera. Aviam, l'adquisició de la casa Moixó és a mi particularment no hem de mirar a curt placista, hem de mirar a molt a llarg placista. L'Ajuntament de Cervera, i jo crec que això són conscients vostès perquè tots han passat pel govern, tant els dos grups, s'ha quedat petita. És el mateix edifici de fa molts anys, segles, però el número de funcionaris i treballadors ha anat augmentant i s'ha quedat petita. Per això estem ara mateix arrendant coses a fora. Llavors, utilitzant la seva argumentació, que voldria que construíssim un edifici al polígon per enviar treballadors a treballar al polígon? Hi haurà alguns que podria ser com el SEI, que tenen la certa lògica del tema de promoció econòmica, temes de mercats, com està sent, però no podem construir edificis de la paeria per enviar treballadors al polígon. Ha de ser una cosa que tindreu justament revitalitzant i no deixant morir el propi casc antic, que pugui créixer la paeria al casc antic. No és una inversió que tinguem avui en dia perquè demà, l'any que ve, rebem 1 milió d'euros o ens gastem 1 milió d'euros a arreglar-la, perquè estic segur que costarà, no sé quan costarà, no m'ha retribuiria dir, no sé si 1 milió, 2 milions o 500.000, però també he de dir, no és una cosa ni a curt placista sinó a llarg placista, i que tampoc no és genuïna d'aquest govern. La compra del Cal Moixó i els projectes, diguéssim, de creixement cap a alguna extensió de la paeria al seu voltant, ja ve de governs des de fa anys, perquè la necessitat hi és. Nosaltres ara plantegem que ha sortit una oportunitat de compra comparades a les que totes les ofertes que havien hagut fins al moment, que creiem que era bona i que creiem que havíem d'aprofitar, i que a poc s'anirà invertint. I ja es veu clarament amb les línies d'inversions que nosaltres on invertim en patrimoni i que estigui un manteniment adequat, doncs a la casa de l'antiga escola de música, perquè se li està donant un ús per associacions, i creiem encara que se li pot donar molt més ús, l'antiga biblioteca, etc. Però nosaltres creiem també que necessitem que Cervera, el seu ajuntament va creixent pels tres nombres de treballadors, necessite una ampliació d'espai, i aquest espai s'ha quedat petit perquè aquestes sales són les que són, estan fetes quan estan fetes i no pot haver una precisió de creixement. Llavors, en comptes, o sigui, ja prevent que haurem de llogar a curt, a mig o més a llarg termini més espais,
ja preveiem que tinguem un espai que algun dia, si surt un pla de barris o si surt alguna subvenció, pues puguem dir, ostres, és que nosaltres ens encaixa, tenim aquest projecte per ampliar el que és l'edifici d'administratius de Paeria, que serà aquesta la via. Nosaltres fiquem la primera pedra i no sabem qui la veurà feta, ni jo mateix a lo millor. En quant a que som conscients de que la casa s'ha quedat petita, per suposat que en som conscients, fins al punt que nosaltres vam iniciar un pla per reubicar espais, un dels quals era portar tota la part de cultura, festes, patrimoni a la segona planta de la Casa Duran, amb un pressupost bastant ridícul, perquè era bastant ridícul, la veritat, per a desentar del tot calia molts més diners, però per començar allà hi podien anar 5 persones de la casa perfectament. Nosaltres també vam posar sobre la taula deixar de pagar el lloguer de Caltella, reubicant l'arxiu. Clar que n'érem conscients, d'espais la Paeria en té sense haver de llogar. Potser sí que faria falta més, però justament la casa Cal Moixó és la casa que més inversió necessita. D'acord, som conscients que anteriors governs i molt, molt, molt anteriors, que alguns d'aquí no havien nascut, ja estàvem parlant de comprar Cal Moixó. Però nosaltres, com a grup municipal, no hi estem d'acord. Doncs moltes gràcies i respecto als seus comentaris i la seva postura. Reprenc el fil, he entès abans, o m'ha semblat entendre, que es proposava comprar els locals d'aquí, no? Estem valorant canviar el lloguer amb opció compra. Perquè això és més a curt termini, és més fàcil que hi hagi reubicació aquí que no pas allà. No és una qüestió de reubicació perquè l'espai ja està... No, em refereixo a la primera planta. Sí, però em refereixo que l'espai és el que és i està petit comptant això ara. Sí, que la planta no, i arxiu i es podria adequar. Bueno, igual, ja no hi és l'arxiu. Ja hi ha tècnics. D'acord. Vinga, doncs, passem ja al capítol 7. El capítol 7, volem parlar de l'oportunitat del capítol aquest, no del que s'hi fa, que també en parlarem. Però en principi utilitzar el capítol 7 és el capítol de transferències de capital, és a dir, que la Paeria doni diners o subvencione, o transferències o fa ajuts a entitats, a altres administracions, a particulars, etc. Clar, entenem nosaltres que això estaria bastant bé que abans d'utilitzar això féssim una reflexió de com l'utilitzem, és a dir, que es reglamentés les condicions per les quals nosaltres hem de donar una subvenció. I aquí sí que va des del cap a baix, perquè som nosaltres que hem de dir les condicions per les quals els diners de tothom es destinen a una cosa en concret. S'hauria de reglamentar abans. Què passa? Que ara, en aquest cas, s'utilitza enguany i no sé si som a temps de fer una reglamentació. Ho dic perquè, clar, si obrim aquesta via, es pot obrir, una decisió política, es pot obrir en qualsevol moment, ens podrem trobar amb allò que, del que deia abans, de la gent que ve a tocar la porta i diu, escolta, si amb aquests li pagueu això, pagueu-m'ho a mi també. Es pot passar, pot passar. El cas és aquest, hi ha aquesta situació que has explicat abans, però tant entenem bé. Però quan has fet l'explicació hi ha una altra cosa, que un altre anunci que has fet, que no sé si t'ha escapat o què, que has dit que s'esteu plantejant de que el Gran Teatre de la Passió passi a ser municipal. He entès això. Un dia aquí s'han aixecat molta de la gent que estava asseguda aquí anys enrere s'han posat les mans al cap, perquè això d'aquí va ser un motiu de batalla, algú que us ho recorda, fa molts anys, amb els quals es va posar l'Ajuntament al mig perquè decidís quin equipament de Cervera era el més útil per fer un teatre municipal. Hi havia dos teatres abans, molt temps enrere n'hi havia tres, però aquest d'aquí no me'ls recordaré. Tu també.
Vale. Aleshores, fins i tot llavors, centrem en discussions amb aquestes entitats, i aquestes entitats hi havia un moment amb el qual no volien que es municipalitzés, perquè els era un negoci. I ara no ho és, no ho deu ser, evidentment, i ara llavors passa això. Aquí entenc que sí, i a més aquest tema us ha caigut a vosaltres, però va caure a nosaltres, l'anterior govern, l'altre, els va anar caient a tots, i mai s'hi ha trobat la solució. No sé si, i aquí sí que és un lloc amb el que em sembla que hauria d'haver un debat públic de tota la ciutadania, per decidir l'equipament, diguem-ne, teatral de Cervera, quin ha de ser. També hi ha gent que es plantejava fer un teatre nou, vull dir, municipal, com a Balaguer, patam, el fem i ja està, passa a ser municipal. Jo dic que estaria bé, i més que res, jo dic perquè es corre aquest risc, amb el que deia abans, es corre aquest risc de que ara, si la paeria fa transferències de capital a entitats, s'hauria de reglamentar com, bàsicament per evitar de que ens vingui molta gent aquí a demanar, bueno, jo tinc una cosa que és d'interès i això. És una decisió vostra feta, nosaltres no ens pronunciarem sobre ella, però sí que advertim sobre aquest possible risc. Com bé ha comentat, és una decisió de l'equip de govern, quan venen a trucar a la porta, utilitzant les seves expressions, decidir què és el que fem o el que no fem. També és cert que és un debat etern al municipi de Cervera, molt més enllà de quan jo nascés, de quin és l'equipament que hauria de ser municipal o no municipal. Jo aquí no hi entraré, jo sóc de prendre decisions, el futur dirà si m'equivoco o no m'equivoco, si el govern s'equivoca o no s'equivoca, però el que està clar és de que hi ha una oportunitat damunt la taula, hi ha un equipament que és únic a Catalunya, que el tenim aquí a Cervera, que és el tindre un complex d'oci cultural tan important com és el Patronat de la Passió per les seues característiques de volum. Hi ha empreses que ens han traslladat el seu interès, diguéssim, en vindre aquí a Cervera, que ja s'està fent, diguéssim, de productores, de teatre i tal, perquè és olós, o sigui, tindre un teatre de quasi 2.000 places al centre de Catalunya, doncs no ho té ni Igualada, no té ni Manresa, no té ni Lleida capital. I això ens està portant a converses amb oportunitats que poguessin sortir, que ja veurem si surten o no surten, amb temes de representació de coses al teatre. És un equipament que no creiem que s'hagi de perdre. Ara bé, nosaltres apostem per la via pública, és a dir, si nosaltres si Cervera està invertint tants diners en un equipament, en aquest cas ens van plantejar si és que no havia de ser públic. Que no vol dir que no hi hagi també projectes paral·lels, per exemple, en el casal, que és el segon equipament que tenim. Són completament compatibles. Són dues coses que són paral·leles, perquè tampoc es pot comparar un amb l'altre. Un és d'unes dimensions i unes característiques concretes i l'altre és quasi oposades. És un format molt més petit, és un format diferent i unes característiques diferents. Els patronats són diferents, les persones que estan amb l'objectiu de les persones que estan al capdavant són diferents. Com he dit, el de la passió és una involucració de tot Cervera que està allà darrere d'una obra de teatre, però que estan invertint uns esforços titànics també per tirar endavant un edifici que va molt més enllà de la pròpia, representació de la passió de Cervera. L'aposta que hem fet aquest any és trencar tots aquests debats, esquemes que porten anys arrossegant-se, anys i anys i anys i anys i dècades, i apostar per dir municipalitzem, que aquesta és la proposta, que estem en converses i s'haurà de mirar aviam si arriba a bon port. I és a dir, tot el tema aquest del capítol 7 de la reglamentació, tot això estarà a través d'un conveni, no és una transferència lliure. O sigui, els diners estan pressupostats i a partir d'aquí s'haurà de mirar com, quan a la partida arribem al conveni, es podrà pagar. Si no es preveu el pressupost, no podríem pagar-ho. I és aquesta la qüestió. Però abans vigilem molt d'això, perquè si és una cosa és que sigui... És una subvenció de capital, perquè és per fer una obra. Per tant, en principi està ben col·locat. Està ben col·locat. El que passa és que això és, en principi, sense contrapartides. Mireu, la Generalitat, quan ens dona la subvenció a nosaltres per fer les muralles de Cervera, la té el seu capítol 7. No? Per què? Perquè ens dona una subvenció, si bé a fons perdut, perquè arreglem la muralla. No? Va al seu capítol 7. Ara estem fent de Generalitat nosaltres i estem dient que donem una subvenció a una entitat per fer una cosa, però la Generalitat es cobreix les espatlles, no la dona. Sí, també ho fa, a vegades fan un conveni i la dona directament, però normalment fa com han fet aquí,
Hi una convocatòria, donaré diners als ajuntaments per un projecte que puguin arreglar. I ho posen al seu capítol 7. Ara estem obrint el capítol 7. Per tant, si obrim el capítol 7, jo em sembla, sé també, utilitzo el singular massa sovint, crec que s'hauria de reglamentar les subvencions que van a despeses de capital. Com es reglamenten les subvencions que van a entitats per despesa corrent, les del capítol 4. Es hauria d'haver unes bases de convocatòries, etc etc. I no ho dic pel cas aquest. El cas aquest és un cas que s'ha decidit fer això i s'ha dit fer d'aquesta manera. Però clar, si n'ha d'haver més, que estigui reglamentat, perquè si no sempre pot haver algú que mal pensi. Segurament que no sense fonament, però de mal pensats el món més ple. Reitero que m'agradaria que no sembrin dubtes sobre la gestió, però en el sentit de que recollim la proposta no em sembla tampoc mala idea, és una qüestió coherent, però també s'ha de dir que la Generalitat de Catalunya quan trobi la subvenció, que a vegades també fa directes per a un monument concret per arreglar que no és seu sinó d'una titularitat d'un ajuntament, signen un conveni, s'accepta la subvenció i es fa. O sigui, hi haurà un procediment, no es donen els diners així com així. O sigui, els diners es pressuposten. I una cop estan pressupostats, que és el que et permet després arribar a un acord, és aquest acord el que et dirà com es fa i com es fa. Però recullo la proposta de que a la regularització paral·lela del capítol 7 es pugui orientar a altres coses, perquè tampoc no se sap si l'any que ve tot aquest el capítol 7 segurament encara hi haurà una partida, però a partir d'aquí dos anys potser ja no hi ha res, el capítol 7 es torni a extingir, però es pot fer una regularització. Bueno, m'acaba les despeses, anem als ingressos, però anirem ràpid, ho escurçarem una mica. Què? Us els deixem per vosaltres? Bé, com que hi ha hagut un increment, com has dit abans, del 16,15% del pressupost, aquest 1.800.000 euros de més de despesa s'han de cobrir, evidentment, amb més ingressos, no hi ha altra manera de fer-ho. I les partides d'ingressos han augmentat bàsicament amb l'apartat de subvencions, el que més creix, perquè d'aquest 1.800.000 la meitat és de subvencions, creix també les vendes d'immobilitzat, i aquí és on en genera un dubte. Aquí es calcula vendre parcel·les del polígon, pel que ho he comentat, per valor de 330.000 euros. En el cas que no es puguin vendre, és un cas hipotètic, però pot ser que no es puguin vendre, no tindrem aquests 330.000 euros i aleshores s'hauran de fer unes modificacions de crèdit que ja veurem com poden anar. Només per el préstec no hi ha cap problema, el préstec es pot demanar més o menys préstec, evidentment com que sempre és finalista, l'únic que fa és augmentar la despesa d'amortització posterior, però no hi ha problema perquè aquí a Cervera estem no arribem al 50% de deute, per tant no hi ha problema per aquí. I a les bones també hi ha dues coses que també ens xirrien una miqueta, que no s'han augmentat els impostos directes, això és cert, evidentment per a poder-los augmentar s'hauria d'haver fet una modificació de l'ordenança prèvia al pressupost, com que no s'ha fet no es podien augmentar, però en canvi sí que s'augmenta els indirectes, no la reglamentació dels indirectes, sinó que augmenta el doble, just el doble, el que es pensa recaptar per l'impost d'obres. És a dir, aquí a Cervera, estem a maig, han fet un terç d'any i ara, no sé, s'hauria una pregunta, potser s'hauria de fer urbanisme o qui fos, de veritat que recaptarem el doble d'ICIO? Si no recaptem el doble d'ICIO, que és una possibilitat també, probable o improbable, això no ho sé, ens trobarem amb què haurem de reduir el capítol de despeses. També passa amb menys mesura amb l'IAE, amb l'impost de les empreses. També creix bastant. I ara me n'alegro que creixi perquè això vol dir que s'han implantat més empreses aquí a Cervera. I fa que augmenten. Si és això real o no real, no ho sé. És aquestes els dubtes que teníem sobre ingressos i no parlarem més perquè deixarem que parli també. Sí, jo vull fer una pregunta. Si vols. Una.
Hi ha una altra cosa que potser és una mica... també s'ha jugat una mica amb el tema de les taxes. Amb el tema de les taxes, per exemple, nosaltres veiem que s'ha augmentat la partida de taxis per cementiri en quasi bé 18.000 euros. Això que és macabre, eh? Hi haurà més activitat al cementiri o hi haurà o s'apujarà la taxa, que no es pot pujar perquè no s'ha pujat. Llavors, no sé si això és... No sé què es deu tot això. El tema dels ingressos és una previsió dels ingressos. Ja veurem què és el que recaptem. També això és el que assenyala, aquesta previsió assenyala cap a on nosaltres ens focalitzarem justament a treballar per augmentar aquests ingressos. En l'augment, sobretot, del tema industrial i que hi hagi més negocis. I que hi hagi més també obres, que també és, bueno, si hi ha més negocis, hi ha més coses, però també es programen més obres. Ja veurem a final d'any el que és una previsió, que és la nostra que assenyala la voluntat cap a on nosaltres volem caminar. Tema de les taxes, farem aquest any un estudi de com estan les taxes, quines taxes es poden pujar, quines taxes no es poden pujar, i a partir d'aquí l'estudi mirarem què és el que diu, però encargarem aquest any un estudi de quin és l'estat de les taxes municipals o els impostos municipals aquí a Cervera. Jo només una pregunta, per a veure si ens ho podeu aclarir. A ingressos va dirigida al Ramon Auger. O sigui, Diputació de Lleida i ahir va otorgar 50.000 euros pel museu l'any 2022, 50.000 euros pel 2023. I enguany, això és la partida 76.12.400 d'ingressos, i enguany hi ha una partida diferent, 76.10.100 per 150.000. Tal com està, es pot entendre que hi ha 100.000 de la partida 76.12.400 i 150.000 de la partida 76.10.100. O sigui, 250.000 euros, tot i que sabem que no és així, que són 50.000 per any. Ho he entès malament jo o està clar que no són 250 sinó que són 150? Sí, els 50.000 euros que estaven doncs no ens els han donat, i sí que tenim el compromís de que ens donen els 150.000 euros amb 3 anys, i l'apliquem aquest any. Perdona, però no és així, perquè aquests 50.000 cada any els vaig negociar jo mateixa i ho he parlat aquesta setmana. Els 50.000 per any estan atorgats. L'únic que no estan pagats, perquè l'obra no està feta i justificada, però són 50.000 per any, el mateix tracte que el Museu de Guissona. L'únic que li importa allà és més gran perquè la despesa és més gran, però són 50.000 pel 22, 50.000 pel 23, 50.000 pel 24, fins que els aneu demanant, però no és que no ens els han donat, ens els han donat, l'únic que no estan cobrats. Bueno, doncs, vostè estava a l'equip de govern en aquell moment amb l'IAI. La veritat és que des d'aquí doncs vull reiterar la mala praxis de l'IAI amb aquestes subvencions, i per tant doncs agradaria que vostè doncs ens ajudés a que aquests, com a mínim, aquests 150.000 euros que diu que estan compromisos, doncs que no facin aquesta situació tan poc respectable cap a Cervera, que ens estan fent amb aquesta subvenció. I per tant, doncs, estic convençut que vostè té més informació que nosaltres, encara que entre els tècnics jo em pica quasi cada setmana, però segur que vostè està més al dia que jo de nosaltres, perquè el seu partit està al govern. I doncs això, doncs, demanaríem que sí, que ens ho aclarissin. Evidentment, doncs, si tenim 150.000 euros 22, 23, 24, el 24 és l'últim any d'aquestos, i per tant els fiquem al pressupost del 24. Però ens agradaria doncs que la manera de fer les coses canviessin i que ens tractessin d'una manera més raonable. Bé, és un ajut directe, d'acord? Els ajuts directes que parlàvem. Jo crec que això és un tracte correcte, més que bo, perquè si no tens un museu no tens aquesta ajuda. L'obra no s'ha començat fins fa poc, no podien donar els diners fins que no heu cobrat de la Generalitat, heu cobrat del líder, heu cobrat, doncs llavors de la Diputació tampoc. Quan justifiqueu la despesa, cobrareu. El líder, la Generalitat,
Evidentment hi ha uns plaços, demanem unes pogues, ens coincideixen amb el màxim legal possible. L'IAI no, l'IAI ens ha maltractat. I suposa que vostè com a Esquerra Republicana doncs sap alguna cosa al respecte. I ja li diu que ens ajudi, que ens ajudi, perquè com a mínim el que està tan previst doncs que ens arribi aquest any, que sigui l'acumulació dels últims 3 anys. Gràcies. I afegir, agraeixo que em demanin ajuda per primera vegada en 10 mesos. Però és que no hauria de ser partidista la institució, això s'hauria de deixar clar. Però recordo que vostès també estan a govern. I una cosa, jo et dic el que és així, i una cosa, a mi personalment, jo vaig estar intentant trucar a la directora de l'IAI, la part política, vicepresidenta. La vicepresidenta, això, que ara està intentant buscar el nom, la vicepresidenta de l'IAI, i no em va respondre els telèfons durant mesos. Llavors, i a més vam haver de fer una reformulació del projecte del museu perquè no arribaven els diners, no teníem el compromís. Vam demanar una pròrroga i se'ns va contestar, se'ns va denegar. I ens va dir, no, ja és una cosa que tindreu l'any que ve amb un PAC. O sigui, la cosa és de que si vostè pot interferir en aquesta, doncs benvinguda serà l'ajuda, perquè li demanem, perquè des de la institució ens sentim una mica abandonats en aquest sentit, perquè si no les obres haguessin sigut unes altres i els plans haguessin sigut uns altres. I no perquè la voluntat de Cervera, perquè nosaltres les obres, les parts que nosaltres de la Generalitat i del líder i la part que tenim assegurada s'està fent. La part que va trontellar i va fer que no poguessin fer va ser la de la Diputació de Lleida. En aquest ple jo vaig explicar detalladament totes les despeses i em vau dir que no era així. Tots els ingressos, perdó, totes les subvencions, i em vau dir, no és així. Jo vaig dir, Diputació, hi ha un ajut directe i existeix. I aquesta setmana he trucat a l'IAI i he preguntat, heu donat 150.000 euros més a l'Ajuntament de Cervera? Que bé. I m'han dit, no, són els 50.000, perquè tal com està la subvenció, a no ser que estiguin traspassats bueno, tal com expliqueu, els 100.000 desapareixen, quan fas la comparativa dels 2 anys, tal com s'entén, hi havia 250.000 euros. Simplement vaig trucar per preguntar, com he fet amb d'altres coses, per suposat. Hem tingut molt pocs dies, però moltes hores de dedicació, moltíssimes, no us ho podeu arribar a imaginar. No es tracta de que jo hi pugui donar un cop de mà, és una subvenció, un ajut directe que existeix, de la mateixa manera que existeix amb el Museu de Guissona, perquè a la comarca de la Segarra hi ha dos museus i com a president del Consell Comarcal ho hauria de saber, que tots dos estan finançats, i Diputació no exclou un de l'altre en proporció amb el pressupost total. Si vosaltres vau excloure coses del projecte del museu perquè no comptàvem amb aquesta subvenció, jo com a regidora de Cultura, des del 17 de juny, de la mateixa manera que el PAE en cap d'aleshores es va posar a la seva disposició, no costa res, teniu el meu telèfon i em podeu preguntar el que vulgueu. Però sembla ser que ho he tingut de preguntar jo al ple perquè em demaneu ajuda. Però jo ens està dient que jo com a PAE en cap, abans de trucar a la Diputació, he de passar per vostè? Està dient això, eh? Si jo vaig ser la que vaig gestionar les ajudes, doncs potser sí, per preguntar-me com estava això, com vas quedar, com vau tractar. Vostè no ha dit això, vostè ha dit que per, diguéssim, l'aplicació es pogués fer, havia de passar per vostè per preguntar la Diputació com a PAE en cap, eh? Jo no ho he dit això. Jo no ho he dit això, i si ho he dit, m'he mal expressat. Llavors, vale. Però jo li recordo que hi ha la interventora aquí present, vam estar l'any passat, i el secretari, els dos van estar i ho poden explicar, vam estar intentant desenvolupar aquestes obres, però per desenvolupar aquestes obres, per poder-les licitar i li podran concretar, necessitàvem que la Diputació de Lleida ens confirmés, i li podem donar la paraula, eh? I no ens ho va fer. Ens ho van denegar, la Diputació, l'IAI. Si no, estaria fet, i li puc donar la paraula que ens ho puguin certificar ara mateix. Llavors no és una qüestió de nosaltres, sinó és una qüestió de l'IAI que no va voler certificar aquests diners, ens els donaria. Si fos tan fàcil com està comentant, no sé per què ens ho va fer i demanaríem les corresponents explicacions. Perquè nosaltres vam demanar la pròrroga, estàvem llençant treballant amb l'interventor i el secretari perquè aquesta pròrroga ens ho donguéssim, la vam fer, la vam presentar i no va arribar ni contestar, ens va arribar directament la denegació. I això va fer que no pogués entrar la part d'aquesta a licitar. I ens ho poden confirmar ells. Més no sé com vol que li expliqui. Però avancem, sisplau. M'he deixat només una pregunta sobre ingressos, que és una petita taxa, però hi és. La pregunta és, s'activarà la taxa d'expedició de documents? Perquè veig que fins ara no està dotada i ara n'està.
Està activada. Vale, està activada i al revés, n'hem tret algun, o sigui, per exemple. Sí. Disculpeu, el tema del padró, hauria de baixar més sovint. No, però també per anècdota, una anècdota, sí. Perquè ho sàpiguin d'informació, el tema del padró, per exemple, el vam treure aquesta taxa, que s'estava cobrant i la vam retirar. Bé, ara no sé si hauríem d'entrar a la a base d'execució. Voleu intervenir vosaltres? Oh, bé. Vale. Vale. Vam parlar de bases d'execució, que molt bé ens has explicat abans, les d'això que hi ha, i com molt bé sabeu, perquè ho vam manifestar a la comissió informativa, nosaltres no estem gaire d'acord amb algunes d'aquestes modificacions. I per parlar de les bases d'execució del pressupost, doncs me n'aniré a Europa. El Consell de la Unió Europea va fer una recomanació el 27 de juliol del 2016 que instava l'Estat espanyol a reforçar la transparència i a reduir la contractació directa en els procediments de contractació per l'abús que se'n feia. La Comissió Europea i el Tribunal de Justícia de la Unió Europea insisteixen en la necessitat que els estats membres respectin els principis de transparència i igualtat de tracte en l'adjudicació de qualsevol tipus de contracte i que no s'han de mantenir normatives que permetin contractes sense observar els principis que han de regir la contractació pública establerta a les directives de la Unió. Diversos informes d'observatoris comunitaris de la contractació pública i organismes fiscalitzadors conclouen i adverteixen del fet de que com més directe i menys transparent és un procediment per a l'adjudicació d'un contracte, no només es produeix un allunyament dels principis que han de regir la contractació pública, sinó que s'afavoreixen les circumstàncies perquè puguin produir-se situacions de corrupció, clientelisme i s'obtinguin resultats menys eficients. Això que ho he llegit perquè és fàcil de llegir, perquè això d'aquí, entres a la pàgina web de l'Associació Catalana de Municipis, l'altra, la que estàvem subscrits de sempre, i és literal el que diu allà. Llavors, clar, des de l'anterior govern de la Peria vam introduir les bases d'execució clàusules que limitaven la contractació directa, atenent les observacions que ens feien des d'Europa. I érem demanar, i també ho havia fet l'anterior govern, nosaltres vam acabar i l'anterior, vam demanar pressupostos, entre altres és el que diu el que diuen les bases, que s'havia de demanar pressupostos a totes les empreses i professionals del sector afectat i si no era possible, com a mínim a tres. I si no era possible, s'havia de justificar el motiu pel qual no es demanava. I a més, es prioritzaren aquelles empreses que apostessin per la responsabilitat social empresarial. Llavors, s'aconsellava incloure clàusules d'igualtat socials, mediambientals i ètiques a dintre. Aquestes són les clàusules que s'han tret ara de les bases d'execució. És a dir, nosaltres, sí, heu opinat, i segurament és cert, per agilitzar. És a dir, per agilitzar un contracte amb un contractista d'obres de 39.000 euros se li pot donar directament. I això d'aquí, com que segur que es fa bé, no és clientelisme ni és res per l'estil, però s'hi atansa, i com que s'hi atansa, la Unió Europea ja va dir no ho feu això, poseu limitacions d'aquest tipus que es diu. Tres limitacions aquí hi eren, en aquest ajuntament, i ara l'actual govern les treu, pel qual. I això entenem que afebleix la transparència i l'objectivitat contractual. Tampoc ens agrada fer gaire el pes, però no hi estem tan en desacord, que la Junta, que es desplaci a la Junta de Govern Local la competència de les anteriors bases donaven al ple per reconèixer obligacions per reconèixer els reconeixements extrajudicials de crèdit. Però si és una manera, i com que la Junta de Local pot estar governada pel pot estar controlada o hauria d'estar controlada pel ple, no ens patiria tant com l'altre. I sí, i aplaudim, i això amb les dues mans, que hi hagi, de fet s'aplaudir sempre amb les dues mans, però igual. I aprovem que hi hagi una modificació que s'introduïssi la possibilitat d'incloure bestretes de fins al 70% als convenis i a les reguladors i a les bases reguladores de subvencions, sense haver d'esperar la justificació de la despesa subvencionada. Això va molt a favor de la,
de l'activitat que puguin fer les entitats. Hi ha un risc, sempre una cosa és bona, sempre hi ha el risc dolent, que si aquestes entitats no ho poden justificar, després ve la part lletja, que és dir-los, noi, torna'm els diners. I això a vegades fa mal. Res, sobre això és el que volíem comentar del... Abans de contestar, els voldria fer una pregunta al secretari i la interventora. Estem complint amb la llei, amb aquestes bases? Nosaltres no hem dit que es fes cap il·legalitat. Jo només dic, si les bases que presentem estan a conforme la llei de contractació de que tenim actualment en els marcs jurídics establerts tant de Catalunya i d'Espanya i d'Europa, i el que estem fent és buscar una agilització. Dit això, a la nostra preocupació com a govern, o el micro, si no, no, no passa res, el tema dels contractes ja ho estem fent a la pràctica amb pràcticament tot. No vull ficar cas exemples perquè no voldria que sortissin noms ni tot, però hem baixat factures d'uns imposts molt considerables en fent actuacions demanant més de tres pressupostos. I això ho continuarem fent, perquè la nostra motivació és poder fer més per menys. Aquesta serà la línia que aquest pressupost hi haurà, en temes d'inversions i en temes de manteniments i en temes de tot. Més per menys. I el més per menys s'aconsegueix justament a vegades, doncs, o una gran part, demanant pressupostos perquè hi ha competitivitat dins de les ofertes de realitzacions d'execucions d'obres o de manteniments, etc. Llavors, complim la llei, agilitzem i farem més per menys. Això són les conclusions d'aquestes bases. En cap moment hem dit que faci cap il·legalitat. El que hem dit és que hi havia unes normes internes pròpies nostres que anaven en la línia d'assegurar les recomanacions que feia la Unió Europea amb el sentit de lluitar contra possible discrecionalitat. S'han tret aquestes. Ens n'alegrem de que, malgrat s'hagin tret, les continueu utilitzant. Però per això, per què les traieu, doncs? Però és igual, ja no hi entro més en això. Però tant nosaltres, clar, segurament no us agradava que hi fossin. Si no, no les heu tret, òbviament. Però és el que hi ha. I en cap moment hem dit que sigui res il·legal. El que passa és que seria il·legal si continuessin les normes a dintre. Doncs per evitar que sigui il·legal, ho traieu i continuï sent legal. Cap problema. Reitero, agilitat és el que nosaltres busquem i a vegades amb el que nosaltres tenim, si tens tres o quatre pressupostos, t'interessarà agafar no el més barat sinó el segon perquè ho tindràs en una setmana i no en tres mesos. O sigui, s'ha de buscar un criteri entremig, entre buscar més agilitat, qualitat i més per menys, amb més coses per menys preu. Ja acabem, perquè ja hem explicat tot el que hi ha. Llavors volíem explicar-vos la part, hem parlat del contingut i ara en parlem de la forma de fer el pressupost. L'elaboració del pressupost l'heu fet seguint les pautes que fan totes les administracions. El govern fa sempre una prospecció de les activitats i les polítiques que vol fer i implantar, es valoren monetàriament, s'adjunten a les obligacions que evidentment ha de satisfer, són salaris, espais de funcionament, subministraments, etcètera, etcètera, i té una primera aproximació de l'estat de despesa. Fins aquí. Això ho fan fins a totes les empreses. Llavors, per l'altra banda, es valoren els ingressos que es considera que es poden tenir, procedents d'impostos, de taxes, de preus públics, de subvencions, d'on sigui, i tenim una primera aproximació de l'estat d'ingressos. I aquí ve la tragèdia. S'han de comparar. I al comparar-les, diria que amb el 99% de les vegades surt desequilibrat. Una cosa que vosaltres en dieu dèficit pressupostari o forat. Però en realitat és un desequilibri entre el que vols gastar i el que preveus cobrar. No es dona aquest equilibri. Doncs aleshores aquest decalatge s'ha d'arreglar d'alguna manera. I es fa només amb dues maneres de fer-ho. Reduint despesa o incrementant ingressos. No hi ha cap altra manera. I vosaltres s'heu trobat amb aquesta tessitura, doncs, després d'analitzar des de juliol de l'any passat el pressupost, s'heu trobat al desembre que
amb aquesta tessitura. I aquesta tessitura no és res nou. S'hi han trobat tots els governs que us han precedit. Aquí hi ha hagut gent que han estat en governs, tots. Pràcticament diré el primer i l'últim. I s'hi han trobat els governs de moltes administracions. Probablement, potser sí, hi ha algú que té molts ingressos i no té cap problema per fer els pressupostos, però no és tot normal. Aleshores, nosaltres, primer heu parlat de que teníeu un primer esborrany, evidentment que no ens el vau ensenyar, aquell primer esborrany, que el decalatge era de 2 milions i escaig. El que sí ens vau ensenyar era un que tenia 1.080.000 euros de decalatge. I és llavors quan ens vau convocar per fer un pacte de ciutat i treballar conjuntament el pressupost. La nostra resposta, la repetirem mil vegades perquè sembla que no s'acabi d'entendre, va dir era que sí, volíem treballar el pressupost, però a partir d'un esborrany quadrat. No volíem fer la tasca de quadrar el pressupost, que és la que correspon fer i que fan tots els governs. Després han passat 3 mesos i heu presentat una resposta, una proposta quadrada, que ens l'envieu el dia de Sant Jordi, el dia 23, i avui fa 9 dies d'això. I juntament amb aquella... Això ens ho vau enviar perquè ens convocau a la comissió informativa que vam fer el dia 26 d'abril, avui fa 6 dies. A la comissió informativa, ja ho heu comentat abans, la informació, valgui la redundància, sobre el pressupost que ens vau felicitar va ser extremadament escassa. Ens vau dir el que he dit abans. Us parlaré del que diu la memòria d'alcaldia. La memòria d'alcaldia és un document de 7 pàgines que m'atreveria a dir que la meitat és un cortar i pegar de l'any passat, l'any anterior, perquè hi ha molta part que és reglada, i és del tot insuficient. I nosaltres vam tenir la impressió subjectiva que semblava que no hi havia voluntat d'informar. La desmentim, avui sí que n'hi ha hagut voluntat d'informar. I que a més hi havia pressa per acabar la reunió. No sé, vam considerar per aquell moment aquesta sensació. Fent una ullada ràpida a l'esborrany de gener i a la proposta d'abril, comparant-ho, s'aprecia que el decalatge, si voleu n'hi podem dir forat, o si voleu n'hi podem dir dèficit pressupostari, el que us vingui més de gust. El decalatge s'ha salvat augmentant els ingressos, amb 735.000 euros. Augmenten, ja ho hem parlat abans, Alicio 160.000, les taxes de cementiri 26, el DIAE 55, el préstec d'inversions, etc. Uns diferents, i pel que hem vist, s'ha anat marcant aquí, això és un pressupost i a la millor alguns d'ells no es poden materialitzar, cap problema, reduirem les despeses. També s'ha fet reduint les despeses. S'han reduït amb 345.000 euros. I aquesta reducció ve de coses que ara entenem una mica més, perquè moltes de les coses que heu dit durant la conversa que hem tingut fins ara, heu dit que s'incrementaran amb alguna modificació de pressupostos que ens presentareu al proper ple, que serà d'aquí 4 dies. Si ens el podeu avançar, millor, perquè llavors no tindríem això. Però clar, ho heu dit molt clar, que el servei d'assistència urbanística, que havíem dit, oh, això s'ha rebaixat molt, com és? La resposta ha sigut, no s'ha rebaixat. S'ha rebaixat ara per quadrar el pressupost, però després l'augmentarem d'aquí 4 dies utilitzant el romanent, coses que fan tots els governs. Jo el que no entenc ara, amb tot això, després de tota aquesta explicació, ja m'he perdut, heu fet això, heu quadrat les dues coses, heu quadrat el pressupost i ha desaparegut el forat, o el dèficit pressupostari, o digueu-ne com vulgueu. Com ho han fet tots els governs anteriors? I com es fan amb moltes administracions? Només que hi ha una diferència, ho fan sense escarafalls, sense acusacions malicioses i sense eludir responsabilitat ni voler transferir-les. Hi ha una altra diferència, lliurar en l'esborrany, almenys en aquest ajuntament, del pressupost amb molta més antelació donat que perquè tenim més temps d'avaluar-la. No ens estranya, perquè el mateix govern que hi ha aquí a la paeria, canviant l'ordre, és el mateix que hi ha al Consell Comarcal i es va fer actuar de la mateixa manera. És a dir, aquests governs sociovergents solen tenir moltes vegades enteses, per exemple, com aquesta que hi ha aquí. És a dir, minimitzar al màxim les possibilitats de que l'oposició analitzi
la tasca de govern, en aquest cas amb el pressupost. Bé, nosaltres després d'això, per tot l'exposat, doncs, aquesta manca d'informació que havíem tingut, i agraïm que perquè avui, i això és veritat, s'ha de dir, avui hi ha hagut molta més informació, moltíssima més, que el dia de la comissió informativa. D'entrada ja ha sigut, i després, evidentment, el contestar les preguntes. No hem tingut temps de fer aportacions al pressupost quadrat, amb l'altre sí, però amb aquest no, i entenem que l'augment de la contractació directa, l'augment de la possibilitat de que hagi contractació directa, per molt que dieu que vosaltres no l'utilitzareu, perquè ho esteu fent exactament igual com si no s'hagués canviat les bases d'execució, això entenem una manca de transparència i nosaltres doncs, no ens podem fer nostres aquests pressupostos i votarem en contra. Moltes gràcies. Aviam. No, la proposta era molt clara. El tema del pacte de ciutat era senteu-vos, traieu-vos la lògica de govern, oposició, sentem-nos els 13 i elaborem una proposta quadrant-la, elaborant-la. Quan tu ja planteges, quadra amb els pressupostos i jo d'aquí ja miraré políticament el que em convé, no convé i faré la lectura de les partides per augmentar quin lloc o quin altre ficareu, això ja és una qüestió més d'una lògica d'oposició-govern. Nosaltres tindrem una proposta i vosaltres intentareu introduir-hi els vostres pensaments o les vostres coses. Això no era la proposta. La proposta en tot moment era senteu-vos amb nosaltres, elaborem el propi pressupost conjuntament, perquè creiem que era prou important el dèficit pressupostari que hi havia perquè això pogués quadrar. I és més, jo en tot el moment soc transparent o volem que hi hagi una transparència total. He explicat des del primer moment quin era el dèficit pressupostari i ara mateix, fa escassos minuts o ja no sé si és una hora o dos, que he dit que no estan quadrats del tot. Per això et dic que ja ho utilitzaré en un moment. La transparència sempre hi ha sigut des de la meva part. Sempre. I et dic, i he afegit que ja et dic la quantia de 600.000 euros que és el que no hem pogut sanejar ara mateix i que això ho portarem cara a l'any següent. I la racionalització de despesa hi ha hagut també, o sigui, hi ha hagut dos, una racionalització de despesa i també una valoració d'ingressos, però és una cosa de les dues coses. Sí, sí, això que estàs explicant és pura i exactament el que havia passat a tots els governs anteriors, per tant, no ens estàs descobrint res de nou en aquest sentit. Però permetem una pregunta. Si a la primera us haguessin quadrat els pressupostos, hi hagués hagut proposta de pacte de ciutat? No és una qüestió de quadrar. O sigui, si hi haguessin 3 milions d'ingressos i 3 milions de despeses, hauríem conformat les nostres despeses segons la valoració de l'equip de govern que valoraríem. I no hi ha hagut altra que això. Ara bé, trobar-te quan puges un dèficit de 2.400.000 euros, això és un pacte de ciutat perquè la gravetat d'aquest dèficit creiem que comprometia a tot el municipi i havien d'estar els dos grups de l'oposició també inclosos en la pròpia elaboració dels pressupostos. Per aquest és el fet diferencial d'un pacte de ciutat, de que si hi ha un element de que és tan distorsionador que fins ara s'havia estat depenent del romanent justament per acabar de quadrar els pressupostos, cosa que no és la pràctica que s'hauria de fer perquè no, al final hem tingut sort i aquest any no hi ha hagut les regles fiscals i no s'han aplicat, però l'any que ve molt probablement hi haurà aquestes regles fiscals, doncs clar que has de tindre uns pressupostos quadrats sense dependre del reglament i tot en tot moment tindreu explicat a la ciutadania i amb total transparència i explicant les quanties concretes, que és el que nosaltres estem fent i cosa que potser als altres anteriors equips de govern o als altres governs no sé si els hi se passava, però no ho expliquen, jo ho explico, perquè la transparència hi ha de ser per damunt de tot. I amb aquesta incorporació de romanent... Amb aquesta incorporació de romanent que es farà d'aquí dos, tres setmanes, una, deu dies, 600.000 euros crec que he sentit, bueno, el que sigui, segons vostès, amb això se solucionarà aquest dèficit que dieu que hi ha. L'any que ve quadrarà el pressupost a la primera? No és una qüestió de solucionar. L'únic que ara mateix hi ha uns 600.000 euros que calculem que han d'incorporar-se per poder desenvolupar correctament les activitats que tenim previstes i els manteniments i tot, i que intentarem que aquests 600.000 euros no hagin de dependre l'exercici 25. Per què? Perquè si ens plantegem amb uns pressupostos que puguin quadrar
en les nostres expectatives d'ingressos i despeses sense dependre del romanent, imagini, si el romanent d'aquest any és X, fiquin un millor, aquest millor el podríem destinar a amortitzar el deute, a un millor el podríem destinar a no demanar crèdit i fer inversions, i ara mateix el que estem fent és dependre del pressupost d'un romanent que estem injectant a aquesta despesa corrent. I no estem destinant el romanent a inversions que ens poden augmentar la productivitat del municipi o ens poden ajudar a contribuir a disminuir el deute estructural de la paeria. I això és una cosa que les regles fiscals, el celebro que es mirin ara de cop i volta tot el tema d'Europa i les recomanacions, quan arribin, doncs ho haurem de complir. I nosaltres el que ens ha tocat fer, no ho teníem previst, però ens ha tocat fer aquesta adequació i sanejar uns comptes que estaven dependents del romanent a les activitats que estaven duent a terme el municipi. I és tot. I això és l'única cosa que hem dit amb total transparència des del primer moment. Continuem dient públicament que això no és ni dèficit ni forat. I en parlarem al ple on es presentarà la liquidació del 23. Moltes gràcies. Passem ara... un oferiment, perdona, només un oferiment i potser en plan així desenfadat. Fem un pacte de ciutat pel mil·lenari? Fem un pacte de ciutat per decidir els equipaments culturals que ha de Cervera? Fem un pacte de ciutat pel patrimoni històric? Amb això em semblaria bé. Ho dic perquè continua el d'abans. Estic convençut que si el pressupost us hagués quadrat el primer dia i en lloc d'haver 2.600.000 euros que dieu que hi havia, no ens haguéssiu ofert un pacte de ciutat. No cal que estigui convençut, li he reafirmat que seria així. Només pel simple fet de que el pacte de ciutat, la proposta que estava fent, era tan greu la situació que creiem que s'havia de portar a temes d'un pacte de ciutat i havien de col·laborar tots els grups municipals. Ara, si vostès només volen estar quan és tot rosetes i volen fer activitats, fantàstic, és una elecció, però quan d'altra banda les coses creiem des del govern que hi havia una preocupació d'una gravetat, doncs es podrien haver afegit i potser ja ens hagués pogut dir treballant conjuntament de que no era així, però no ha sigut així, l'oferiment no s'han sentat a treballar amb nosaltres. Però sí que li agradaria que passem al grup de CIF perquè és que si no ens n'anem molt de temps. Em sembla que un ple de pressupostos, la frase ens anem de temps, jo entenc que s'obre. Estàs al Senat i allà no crec que mai diguin, quan se parlen dels pressupostos de l'Estat, que tant no n'hi haurà per això, no crec que la gent estigui dient ens anem de temps. D'acord? I si voleu ho podem allargar una mica més, no hi ha cap problema. En qüestió de nens de temps, si complíssim el ROM concretament, vostès no sé quantes intervencions podrien tindre, però no podríem tindre aquests diàlegs tan fluids que ara mateix tenim. I els plens del Senat duren dos dies. Si volen plantejar plens de dos dies vostès aquí, ho podríem fer, però... Passem, sisplau, al grup del CIF. Sí. Bé, nosaltres, la nostra intervenció serà més curta, penso. No sé, ja ho veurem. Però vaja, nosaltres utilitzarem el format que hem fet sempre quan parlem de pressupostos, farem una anàlisi política, a la vessant política, i després farem una anàlisi tècnica. L'anàlisi de la vessant política la farà el Romà i quan acabarà donarà pas a l'Assunt, que farà l'anàlisi tècnica dels pressupostos. I a partir de llavors, quan acabem, direm quina és la nostra intenció de vot. Moltes gràcies. Llavors, per Romà. Bé, per la nostra part, un cop revisat l'expedient, tenim que, per una banda, l'informe d'intervenció sobre el compliment de l'objectiu d'estabilitat de deute públic i la regla de despesa, la interventora posa de manifest que la documentació definitiva que ha de contenir el pressupost s'ha rebut el dia 19 d'abril de 2024, no disposant del mínim de 10 dies abans de la comissió informativa per poder emetre aquest informe. Per altra banda, l'informe d'aprovació del pressupost general, la interventora diu que la documentació definitiva del pressupost s'ha rebut el dia 23 d'abril de 2024, no disposant del mínim de 10 dies per poder emetre aquest informe, ja que la convocatòria de la comissió informativa que ha d'incloure l'expedient d'aprovació del pressupost es realitza el 23 d'abril de 2024. I finalment, a la comissió informativa prèvia al ple per explicar els pressupostos no hi va assistir el regidor d'Hisenda, senyor Auger. Això és un fet insòlid, donat que es presenten els pressupostos i que és el document més important
que fa cada any la regidoria d'Hisenda, amb l'agravant que ni el paguem cap i cap membre de govern donés cap explicació per aquesta absència tan important. És a dir, que vostès, amb un govern amb majoria absoluta, han presentat els pressupostos 6 mesos més tard del que estipula la llei i a sobre es presenten a correcuita, perquè segons diu la interventora no ha disposat de la documentació definitiva fins al mateix dia que es convoca la comissió informativa. No queda en temps material per a poder-lo revisar i per tant impedim que la interventora pugui fer la seva tasca i sense que ni tan sols estigui present el regidor d'Hisenda. Per això traiem 3 conclusions. La primera és que un govern amb majoria absoluta ha sigut incapaç d'aprovar un pressupost quan toca. La segona, que hi ha mala planificació i desconeixement, perquè a banda de presentar els pressupostos amb 6 mesos de retard, a sobre es van presentar malament i sense que la interventora pogués revisar, qüestió que trobem molt greu. I tercera, el fet que la comissió informativa d'explicació dels pressupostos no hi sigui el regidor d'Hisenda, juntament amb el paent cap, és una senyal de deixadesa política, a banda de ser una falta de respecte cap a la institució. Una pregunta abans, això és l'anàlisi tècnic, no entenc? Polític. Polític. Em sap que només han llegit coses tècniques, però puc respondre llavors a l'anàlisi polític. Els treballs amb el del pressupost es van començar el juliol de l'any passat, amb la interventora i el seu equip, no, perquè la interventora concretament estava treballant amb altres qüestions, perquè el departament donava el que donava i els canvis que hem anat explicant els hem hagut d'adaptar per això, però hem estat treballant amb l'equip d'intervenció fins a l'últim moment amb aquests pressupostos. És cert de que, la fiscal, o sigui, tota la part tècnica de l'últim pas de la intervenció s'ha fet els últims dies, perquè fins que no s'ha tingut els pressupostos adequats. I creiem que els pressupostos s'havien de treure en el seu moment correcte, ara, perquè si no començaran a perjudicar moltes licitacions que tenim encallades per poder-les tirar endavant, perquè no es veguessin els subministraments de Cervera afectats, sobretot en temes de manteniment, i sobretot en temes de manteniment com és el de l'esbrossa de les males herbes, perquè en primavera, per sort, ha començat a ploure i estan creixent males herbes. I per ficar un exemple, i ens creiem que un cop hem pogut tindre els pressupostos tancats s'havien de treure el més aviat possible i que això poguéssim també desenvolupar després totes les inversions, pues, tirar-les endavant amb el que quede d'any. O sigui, amb l'equip d'intervenció hem estat al darrere treballant dia i... No anava a dir dia i nit, però no, de nit no hem treballat, però que hem estat treballant molt i agraeixo molt l'esforç d'intervenció per treure aquests pressupostos, però portem des del juliol de l'any passat que van començar a dir que comencéssim. Com he dit, la proposta no va arribar fins al desembre, i del desembre fins ara hem estat imparablement treballant aquests pressupostos amb intervenció i amb les seves recomanacions, i que hi ha recomanacions que haurem d'anar implementant durant aquest any i haurem d'anar implementant durant els pròxims anys, però que estem treballant, ens suportem des del nostre del govern amb l'equip tècnic per poder elaborar. No, això no està elaborat per la part política i ens hem oblidat, sinó que hi ha aquest suport polític i tècnic al darrere de tot això. Sí, el que ha fet el Romà és posar de manifest que després de tants mesos de treballar conjuntament, el Departament d'Intervenció no va tindre els dies necessaris per poder fer bé la seva feina una vegada tancat el pressupost. El que ha dit el Romà és això, en cap cas ha dit que no haguéssiu treballat conjuntament. El que hem dit és el que diuen els papers, ni més ni menys. I ara ja passarem una mica a desgranar la part tècnica del pressupost. Nosaltres només farem 3 preguntes, algunes s'han contestat, però les tornarem a demanar les respostes. Bé, el pressupost consolidat de la paeria de Cervera està composat pel pressupost de la paeria, pel del patronat de les completes i pel del Conservatori de Música. El pressupost del patronat de les completes es va aprovar durant l'any passat en un ple convocat en temps i forma. El pressupost del Conservatori de Música de Cervera, que és de 1.200.000 euros, es va aprovar la setmana passada. Es va aprovar en un ple extraordinari i urgent convocat un divendres pel dilluns següent. En un ple on no hi havia cap informe del PAE en cap
que és qui ha d'explicar i valorar el per què es porta a debat els expedients i en aquell cas el pressupost que es portava. I en un ple on els documents estaven en un format no adequat i algun d'ells tenia errors, com és el cas de la plantilla de personal. I per aquests tres motius, nosaltres, com a representants de l'oposició, hi vam votar en contra. Pel que fa al pressupost de la paeria, que ara els companys d'Esquerra amb vostès doncs, han desgranat gairebé totes les partides, que és de 13.257.000 euros, nosaltres el que veiem és que presenten un pressupost força continuista, de manera que per quadrar-lo han tornat a fer el que es va fer en el pressupost de 2023. Algunes despeses les han valorat a la baixa i alguns ingressos a l'alça. I igual que l'any passat, com ja som a principis de maig, algunes partides avui ja estan esgotades o gastades en més del 50%. Després de tants mesos de fer i desfer aquest pressupost i a les alçades d'any que estem, havien d'haver tingut present quin és l'estat real d'execució del pressupost prorrogat. Tot això que acabo de dir ho demostraré ara que entraré a desgranar una mica el pressupost. Primer parlaré de les partides d'ingressos. I tenim, aumenta en 380.000 euros la partida d'ingressos per subvencions per despesa corrent respecte a l'any passat. A destacar els 240.000 euros de més del Fons Nacional de Cooperació, els 35.000 euros per fer uns treballs arqueològics a Sant Pere el Gros o els 47.000 euros del Consell Català de l'Esport. El total de partides de subvencions per a inversions aquest any és de 1.430.000 euros, 700.000 euros més que l'any passat. Pensen demanar un préstec de gairebé 1 milió d'euros. Pel que fa a la partida d'ingressos de preus públics, fa anys que presenta una desviació important entre l'import pressupostat i l'import cobrat. El pressupost d'aquest any és de 240.000 euros més alt que el total que es va cobrar l'any passat. Presenten un increment del 100% en la partida d'impostos indirectes, passant de 200.000 a 400.000 euros. Basant la pujada, segons ens van dir en la informativa, perquè els han arribat veus de que hi ha empreses interessades a posar-se al polígon. Pel que fa a la partida utilització privativa empreses serveis de subministrament, el pressupost és de 253.000 euros. Quan just, la setmana passada, el dia 25 d'abril, en la Junta de Govern Local, van aprovar la liquidació definitiva d'aquesta partida de l'any 2023 per un total de 176.673 euros i una liquidació pel primer trimestre de 2024 de 37.275 euros. Senyor Auger, d'on pensen treure els 75.000 euros de diferència? Em contestaran al final, eh? Han pressupostat també 6.000 euros de lloguer de les finques del polígon, que de moment no estan llogades. I han pressupostat la venda de patrimoni de la paeria per un total de 330.000 euros. I diuen que aniran destinats a cancel·lar uns préstecs. Aquests préstecs que cancel·laran estan en unes condicions més bones que les del préstec que demanaran aquest any. El que s'hauria de fer és no descapitalitzar-nos i demanar menys préstec aquest any, perquè l'interès actual, junt amb el de l'any passat, és el més car dels últims 15 anys. Vendre patrimoni per disminuir el que han de pagar de despesa corrent només es fa quan una empresa està en fallida. És el que se'n diu pan para hoy y hambre para mañana. I ara passarem ja a desgranar una mica les despeses. Del capítol de personal volem destacar 10.500 euros de la pujada de sou de l'any passat. Estem a 2 de maig i encara no s'ha pagat aquest augment. Hi ha una pujada d'un 600% en hores extraordinàries d'una partida que van per hores extraordinàries laboral fix
Ja els hi vam preguntar en la comissió informativa i no ens van contestar. Senyor Delgado, com a regidor de personal, ens podrà explicar per què aquesta pujada? També volem comentar que a hores d'ara ja estan gastades més del 50% de les partides d'hores extraordinàries i només han passat 4 mesos. I per últim, destaquem en positiu el lleu augment de la partida de formació tant de la plantilla com dels càrrecs electes. Esperem que aquest import reculli la petició que els van fer a principis d'any sobre la formació en conflicte d'interessos, ja que veiem que cada vegada és més necessària. I ara passem a les despeses del capítol 2. De les despeses corrents, creiem convenient mencionar un lleu descens de les partides de manteniment dels edificis. També veiem que sembla força ajustat el pressupost dels serveis bàsics i del manteniment d'instal·lacions. Observem la creació de partides noves, com són totes les que es deriven de desgranar les despeses de l'aquelarre, que ja s'han mencionat anteriorment, o com la partida per la pel·lícula de Cervera, que també s'ha explicat, o la partida pel Dia d'Europa, entre altres. Hi ha partides, i ara només en diré algunes a tall d'exemple, com la de serveis de suport a la brigada municipal, la de manteniment i conservació de vehicles de la brigada d'obres, la de la Festa Major de Malgrat, la de despeses de protocol, que o estan esgotades o estan gastades en més del 50% del seu import. I només estem a principis de maig. Incrementen un 430% les despeses de quilometratge dels càrrecs electes. I per últim, del capítol 2, destacar que l'import pressupostat per pagar els serveis socials al Consell Comarcal sembla que no serà suficient per pagar tot el 2023 i el 2024. El total de la partida de 130.000 euros en cap cas recull el deute de tot l'any passat i el que generarà en aquest any. Només cal recordar que a finals de l'any passat, pel 2022, van pagar 125.000 euros. Pel que fa al capítol 4 i 5, només mencionaré les partides que desapareixen. Desapareix, com s'ha mencionat ja, el conveni amb el Consorci sobre la normalització lingüística i desapareix el Fons Social d'Emergència. Volíem, senyora Guim, que ens expliqués el per què desapareixien aquestes dues partides. Han estat comentades abans. I tampoc tenen dotació el cinema La Boira i la beca de pràctiques universitàries. Si anem al capítol 6 d'inversions, veiem que es pensa iniciar unes inversions que pujaran un total de 2.458.000 euros. I per últim, especial menció del capítol 7, la subvenció de 150.000 euros per adequar l'escenari del Teatre de la Passió. Agrairem, senyor Auger, que expliqui aquesta subvenció i de quina manera es preveu el retorn d'aquests diners, perquè si està pressupostat, a part de dir que ja ho veuran, alguna cosa més hem de saber. Pel que fa a les bases del pressupost, estem totalment en contra de les dues grans modificacions que inclouen. N'inclouen tres, però estem en contra de dos. Una, la de treure les competències del ple pel que fa a les aprovacions de crèdits extrajudicials. Saben tots vostès que nosaltres sempre defensem que les competències del ple han de seguir en el ple. Amb aquesta modificació només hi veiem una intenció, i és que la ciutadania no sàpigui, ple sí i ple també, que continuen havent-hi contractacions que no es fan de manera correcta. L'única intenció que hi veiem és la de reduir la transparència davant tota la ciutadania. I la segona gran modificació de la que estem totalment en contra i que ja ha mencionat... No, no ho has mencionat. Pensava que ho havíem mencionat abans. No passa res. I l'altra modificació de la que estem totalment en contra és la laxitud d'aquestes bases pels contractes menors. Segons aquestes bases,
ja no farà falta demanar varis pressupostos per contractes menors de serveis, que són aquells inferiors a 15.000 euros, i tampoc pels contractes menors d'obra, que són aquells inferiors a 40.000 euros. A partir d'ara, es desconeixerà per quin motiu es contracta un proveïdor o un altre, de manera que es pot basar el contracte en motius purament subjectius. Anar a la màxima permissivitat que permet la llei pels contractes menors és anar a la màxima reducció del principi de transparència. És un gran retrocés pel nostre Ajuntament i un greuge importantíssim per a la igualtat d'oportunitats de tots els professionals del municipi i de la comarca. Fins aquí, he dit que seria en curs, la nostra intervenció analítica, i ara voldríem que el senyor Auger, el senyor Delgado, la senyora Guimena ha estat contestat abans, poguessin contestar les dues preguntes que els hem fet. Una cosa, no sé si... Jo crec que totes les preguntes que han fet, totes, han sigut respostes en més d'una ocasió. Crec, eh? Després ara només senyalau, perquè ara també poden contestar si volen, però ja han estat respostes totes, i extensament. I després l'últim punt, en tema de l'acreditació extrajudicial de crèdit. Creiem que és una agilització una de les més importants. Ara mateix, per aprovar factures, havien de passar, fetes el tema del motiu pel qual és una factura d'extrajudicial de crèdit, potser passaven dos mesos per pagar el proveïdor, perquè havien d'esperar el proper ple per poder passar la ple i poder-la aprovar. Si és per junta, serà molt ràpid, perquè només cal cada setmana hi ha juntes. Vostès podran donar o poden fer aquesta fiscalització i la fan de les juntes de govern. Llavors, no estem amagant res ni estem disminuint la transparència. L'únic que estem fent és guanyar agilitat en el pagament dels proveïdors de Cervera. I ja està. Bé, estirem atents i les seguirem, el que aproveu per Junta de Govern. Però és cert, com he dit, que ho basem en que el nostre grup polític pensa i sempre ho ha manifestat, que les competències del ple creiem que han d'estar en el ple. I amb això hem basat també aquest argument. Vale? Llavors, les preguntes estan totes respostes. No, la que li he fet al senyor Delgado no està resposta. Ja la vaig fer a la comissió informativa, no se'n va respondre. Han tingut 5 o 6 dies per respondre'm, no se m'ha respost, i per això la faig aquí al ple. Sí, una pregunta que m'ha fet vostè sobre la partida de serveis socials és per una anualitat. Esperem que és el que es preveu. I el 2024 quedarà prorrogat per l'any que ve, llavors, pagar-lo? No. No. Perquè amb la liquidació que hi ha entre el Consell Comarcal i la Pagueria, doncs quedaran té tot l'efecte de que quedaran bastant iguals. Per tant, quedarà tot pagat. I aquests 70.000 euros anava de sobres, perquè aquest avui és el màxim. Per tant, doncs, en principi, sempre comptant que l'últim trimestre, això sí, l'últim trimestre del 24 es paga el 25, això sí, i aquí no es paga el 25, pressupost del 25. Aquest acord ve perquè ho ha consultat el president del Consell Comarcal. No, és impossible que no ho sàpiga, que no conegui lo del Consell Comarcal, però sí, vull dir, per tant, clar, evidentment he mirat com estaven els comptes. Doncs celebrarem que sigui així, perquè ja saben que és una gran espineta per nosaltres l'import tan elevat que cada any es paga i pel servei social. Estem parlant de tesorer, no de... O sigui, al final l'aportació és... Són els 70.000 euros màxim, que és l'últim quart trimestre que es paga ja l'alt any, doncs ho regularitza, i sempre es regularitza a la baixa, perquè sempre tirem amunt. Però els 100.000 euros, doncs, a nivell de pressupost, a nivell de cost,
Sí, igual. El que passa que sí que durant aquest any doncs cancel·larem els deutes d'un cap d'una part per l'altra i jo crec que la xifra que queda doncs, ho a favor en compte doncs, serà molt menor. Per tant, sí, si la falta ficar el romanent, però serà molt pocs diners. Depència del que costa cada any els seus socials. La pregunta que li havia fet, senyor Delgado, és una pujada molt important que han amb hores extraordinàries d'un laboral fix, d'un administratiu general laboral fix, una pujada d'un 600% en hores extraordinàries. I aquesta és la pregunta que ja vaig fer a la comissió informativa i avui l'he tornat a fer aquí. No sé si me la pot respondre o no me la pot respondre. Segons la tècnica, és el càlcul real que ve de l'any passat. Què vol dir això del càlcul real que ve de l'any passat? Pues el càlcul real de les hores extres que va fer. Vostès saben que les hores màximes extraordinàries que pot fer una persona que sigui treballadora són 80 hores i que un administratiu de la paeria no és un personal que sigui jo penso que no és ni un personal de seguretat ni personal de neteja que tinguin de fer coses excepcionals. Si em permet, vostè està al comitè d'empresa, la negociadora, va estar la negociadora amb el comitè d'empresa, es va aprovar uns acords, la descomplirem aquests acords. Doncs llavors això no són 80 hores, perquè vaja, no sé si pagarà 60 euros l'hora, aquesta és la pregunta. Bé, anem a fer la conclusió, d'acord? La conclusió, com vostès recordaran, senyor Pomés i senyor Auger, abans de Nadal ens vam reunir tots tres, perquè vostès volien saber quins eren els nostres requisits per aprovar els pressupostos. I també recordaran que jo el que els hi vaig dir no eren els requisits per aprovar els pressupostos, sinó els requisits per no votar-hi en contra. I els vaig dir, per no votar en contra dels pressupostos, primer, que el capítol 2 tingui una valoració, el capítol 2 de despesa, perdó, tingui una valoració el més ajustada possible a la realitat. És a dir, que en condicions normals pugui arribar a finals d'any. Segona condició que vam posar, que l'import de préstec a contractar estigués al voltant dels 600.000 euros. I tercera condició, que les bases del pressupost fossin iguals que les que hi havia o més restrictives. Doncs mirin, com han vist, amb aquestes 3 o 4 hores, no sé quantes ne portem, 4 ben bones, sí, hores de debat aquí dins, de les tres coses que vam dir, aquest pressupost només en conté una. Per tant, el nostre vot serà en contra. Moltes gràcies. Dit això, passem llavors a votació. Vots a favor. Vots en contra. Doncs queda aprovat per 8 vots a favor i 5 en contra. Passem ara a l'últim punt de l'ordre del dia, que és el d'aprovació d'una factura de crèdit extrajudicial. Com vostès haurem vist, són 22.000 euros que portem. Valoracions o preguntes? Sí, bueno, aquest punt va després de l'anterior. Per tant, aquesta competència ja no és del ple. Per tant, nosaltres el que farem és que l'aprovi la Junta de Govern. Nosaltres ens abstindrem. Encara no s'ha acabat el ple, llavors... Sentit figurat, però tot el món té és. Dit això, grup de CIF. Sí, bé, com han dit els companys d'Esquerra, aquesta és l'última vegada que el ple aprovarà un reconeixement extrajudicial de crèdit, perquè vostès en les bases d'execució del pressupost que han aprovat i emparant-se en tot moment en la llei, han decidit que això ho faci la Junta de Govern. Per nosaltres és un dia trist, molt trist, de dol,
per la transparència i per la democràcia. Perquè en només un any s'ha encarregat tota la feina feta en els últims 12 anys en transparència a la paeria. Aquests tipus de maneres de fer que han implantat a la paeria és més propi de maneres de fer política de temps passats, que malauradament s'han fet una realitat a Cervera, amb vostès al govern i els seus assessors. I si a tot això hi sumem que no han donat temps a la interventora per a poder fiscalitzar aquests pressupostos, malauradament amb vostès al govern venen temps difícils per a la transparència i per tant per a la democràcia. T'has quedat ample, eh? No sé què respondre, tu siguis un... Anem a votació. Vots a favor? Abstencions? Es queda aprovat per 8 vots a favor i 5 abstencions. Moltes gràcies i tanquem la sessió. Ah, sí, digues, digues. No, no, jo només volia... A veure, tenim dos partits de l'oposició que ho fan molt bé, de veritat, és una oposició que m'agrada molt, de veritat, són intensos, però sí que voldria recalcar el fet de que heu dit tots dos, en un moment o altre, de que els pressupostos s'han aprovat en retard. Això heu dit, d'altres també ho heu comentat. Jo volia dir, a nivell personal, fa 5 anys que sóc aquí, he estat amb 3 equips de govern diferents, amb uns i amb altres, vosaltres, socialistes també han sigut, i tots els pressupostos que s'han aprovat han sigut amb retard. Potser és culpa meva, eh? Bueno, també es va acabar l'any. Es havien d'aprovar per anar bé abans que s'acabés l'any. Això sempre ha sigut així. En tots els ajuntaments es fan abans d'acabar l'any. El que passa és que hi ha aquesta permissibilitat. És igual, Mercè, a veure, et vull dir això. Amb carinyo també t'ho dic. I us ho dic amb tot el respecte, eh? Però és que és una cosa que... És la sinergia de la casa. I això ho sabeu perfectament. Però va. Bueno, jo... Agraeixo molt la intervenció i diré que des del 2000, estàs parlant del 2019 aquí, no? Sí. En el 2019 va ser l'únic any que es van aprovar en l'any que tocava. 19-20. Sí, 19-20. Que va ser l'únic any d'aquests últims 5 que SIF estava al govern. A veure, es van aprovar amb retard també, perquè es havien d'aprovar dins de l'any. I sabeu perfectament que hi va haver problemes. Que l'Asun estava de regidora d'Hisenda. No, jo ho he dit precisament, acabat, és així. Acabat, donada per tancar la sessió de l'hora del dia, no sé si el públic vol dir alguna cosa, no? Doncs pues ja acabem, donem per acabat.